el que és la sessió ordinària del mes de gener de l'any 2016 i, com sempre, donar la benvinguda a totes les persones que ens acompanyen a presents en el ple, les persones que ens segueixen per diversos mitjans de comunicació, com Ràdio Molins de Rei, Viu Molins de Rei, Televisió de Molins de Rei. I en breu donarem, per començar el ple, sí que faig dos prèvies. La primera és excusar el primer tinent d'alcalde, el senyor Xavi Pas, que per motius familiars doncs no podrà assistir. Ara ha d'estar amb motius greus familiars i en tot cas ara està amb tota la família i no assistirà avui. L'altre és que hi ha un petit error en l'ordre del dia i que per tant motivarà un canvi de l'ordre del dia, que és el punt 11, que és la renúncia d'un regidor, passarà a ser l'últim punt, diguéssim, ordinari, que passarà a ser el punt número 16. Per tant, dit això, començaríem a l'ordre del dia estricte del ple amb el donar compte, amb el primer punt, que és donar compte dels decrets d'alcaldia. Hi ha algun comentari, dubte, qüestió o aclariment? No? Doncs ens donaríem per assabentats. I llavors ja passem en els punts dictaminats per les diverses informatives, començant com més habitual per la d'ESG, amb el punt número 2, que és l'aprovació de la bonificació del 95% de l'impost sobre construccions d'unes obres que fa una entitat sense ànim de lucre de la vila, i té la paraula el regidor d'Hisenda, el senyor Ramon Sánchez, per explicar-ho. Gràcies, alcalde. Bon vespre, regidors, regidores. Bé, com ja pràcticament diu l'anunciat, es tracta de fer l'aprovació de la bonificació del 95% de la quota de l'impost que va entrar la Fundació Privada Mare Déu de Montserrat en la sol·licitud del permís d'obres menors per l'educació de l'espai adjacent a l'Escola Virolai, i al ser una entitat sense afany de lucre sol·licita aquesta bonificació de la taxa. Per tant, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres queda en 30 amb 29 euros i la taxa per llicències urbanístiques amb 312 amb 33. Van demanar també l'exempció de la bonificació d'aquesta taxa, però no té a compte aquesta bonificació i, per tant, es paga la taxa íntegrament. Gràcies, Ramon. Hi ha algun dubte, qüestió o comentari sobre aquest punt? No és així. Entenc que no vols afegir res més. Passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, doncs queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 3, que és l'aprovació de les tarifes del servei de producció i distribució d'energia a partir de biomassa i calefacció i aigua calenta en el barri de la Granja per l'exercici 2016, i presenta el punt el senyor Miquel Saragossa. Gràcies, bona nit a tots. Aquest punt bàsicament és una vegada, com la majoria ja sabeu, el tema de la gestió de la biomassa, que antigament era l'empresa Molins d'Energia, que en aquest ple vam decidir fer el rescat, entre cometes, de la situació econòmica que tenia l'empresa. L'Ajuntament va assumir en el seu dia tot el que són les despeses, els deutes que tenia l'empresa, i va decidir engegar el camí de l'amortització de l'empresa, però en paral·lel vam fer una adjudicació provisional de 2 anys mentre estudiàvem el model de gestió de l'actual sistema. Vam treure un concurs consensuat per totes les forces que estaven en aquell moment a l'Ajuntament, va guanyar l'empresa Veolia, en el que la seva proposta econòmica va rebaixar substancialment el valor que l'Ajuntament havia posat. Això també, no només des del punt de vista d'efecte de la gestió, sinó també per desaparèixer el deute que tenia en aquells moments i que anava gravant els usuaris del barri de la Granja com a usuaris del sistema de calor, doncs amb aquesta nova proposta que vam fer ens permet fer una baixada de les tarifes que seria en la seva globalitat d'un 6% per tots els trams, el domèstic, el comercial i els altres usos, que en aquest cas estan englobats els industrials. Hem creat una tarifa comercial que no existia, que ens permet que determinats sectors comercials, que en comptes d'estar englobats en el sector industrial, que estava molt més gravat, es puguin beneficiar a l'hora de poder utilitzar aquest servei, no? Que estaria en els mateixos paràmetres que el servei domèstic. Això significa que qualsevol excedent que es produeixi de la recaptació
que generi la gestió de la biomassa del conjunt del sistema, que pot i que pot passar, és a dir, que en principi sobre aquesta gestió i pels números que nosaltres anem veient, podria passar que n'hi hagi un excedent en la recaptació, es dedicarien a crear un fons de reposició per garantir futures renovacions o inversions del mateix sistema. En cap cas, qualsevol desviació que es produeixi en positiu d'aquests números aniran a revertir el compte d'explotació de l'empresa adjudicatària. Igual a la inversa, si aquests números fossin negatius, esperem que no, és un compte i risc que té l'empresa, que és la que va ofertar aquests números en la seva oferta econòmica i és la que li va fer guanyar. Això, diguem-ne, que seria a grosso modo, i pel que respecta als usuaris, veuran que les properes factures, una vegada això estigui aprovat i publicat, li farà una baixada del 6% al seu rebut. Gràcies, Miquel. S'obriria el torn d'intervencions. El senyor Josep Reventós, en nom de la CUP. Bona nit. Nosaltres, unes consideracions inicials. Ens sembla que la rebaixa de la tarifa és bona per si, perquè el fet que un consum energètic es pugui obtenir el menor preu possible ens sembla que és una bona notícia. La segona és que la rebaixa proposada de la tarifa no és amb la que Veolia va guanyar el concurs d'adjudicació, perquè s'entén que va presentar una baixada de major consideració. Però donat que Veolia no podia percebre un preu major que el que va presentar la seva oferta, s'amplia el fons de reposició previst en els plecs, que era de 25.000 euros, que Veolia ja va millorar amb 6.000 euros més fins als 31.000, i que amb aquesta diferència, diguéssim, es preveu que aquest fons de reposició arribi als 45.225 euros i, per tant, sigui aproximadament un 50% més gran del que es preveia. Aquest fet també ens sembla remarcable i positiu, malgrat que el fons quedi de les mans de Veolia i no de l'Ajuntament, com seria desitjable. Les inversions, millores o ampliacions de la xarxa que se'n derivin o que s'executin amb aquest fons de reposició, malgrat que són una qüestió tècnica, tenen molt a veure també en com es concep el servei i què se n'espera. I, per tant, considerem que la discussió sobre el fons de reposició és un debat polític i, com a tal, esperem també que el puguem afrontar. En l'informe de tarifes que se'ns ha facilitat, el servei té una despesa d'explotació, que ve a ser allò que costa fer arribar l'energia a les cases, que ascendeix a 229.970 euros, dels quals un 38% corresponen a despeses energètiques, un 32% a despeses de personal i manteniment i un 30% a despeses vàries. Aquest darrer concepte és una mica un calaix de sastre on s'hi encabeixen diferents conceptes, alguns dels quals mereixen alguns comentaris. 4.500 euros d'aquests corresponen a un concepte que es diu comunicació i web, on hi ha la creació d'una web pel servei de biomassa a la granja, packs de benvinguda i mitjans de comunicació. Entenem que quan la comunicació d'un servei municipal, com és aquest, va a càrrec dels veïns, a càrrec en el sentit monetari del terme, em refereixo, de veïns i veïnes, però la seva execució cau dintre de qui explota el servei, que en aquest cas és una empresa privada, entenem que és fàcil confondre la lícita promoció del servei, que convé i és d'interès del conjunt de la població, amb la promoció estrictament del que és els interessos del privat. I, per tant, demanem que se sigui estrictament curós en aquest aspecte i que, en tot cas, nosaltres ens comprometem a fer-ne un seguiment i a denunciar si en algun moment ens sembla que ens donen gat per llebre. També ens sembla important destacar que en aquesta tipologia de gestió, igual que és el cas del subministrament d'aigua, en què la tarifa ve justificada per una previsió de cost d'explotació i en la qual els veïns acabem pagant la totalitat d'aquests costos i normalment una mica més, se sigui especialment rigorós, pulcre i transparent amb la justificació d'aquestes despeses, especialment en aquells casos en què hi ha calaixos de cas de sastre, com pot ser aquest al que ens referíem del 30% de despeses vàries. Demanem, doncs, que quan es tanqui el període de vigència de les tarifes que avui previsiblement aprovarem, hi hagi un informe auditor, que entenem que no cal que sigui per una auditoria externa, sinó que entenem suficient un informe avalat pels serveis tècnics municipals, que expliciti els valors realment executats d'aquesta provisió de despeses i sigui traçable en quant a les factures emeses que justifiquin els imports executats.
Com a consideracions més generals respecte al servei en una clau més política, he sabut que des de la CUP vam donar suport a finiquitar, podríem dir-ne així, l'empresa mixta Molins Energia, per donar un nou impuls al servei de biomassa a la vila. Aquest suport implicava que hi hagués una persona dels serveis tècnics municipals que s'incorporés al dia a dia de la gestió del servei i que estigués preparada per assumir la direcció del servei en cas que es decidís municipalitzar-la, que és la nostra voluntat. Aprofitem aquest debat per demanar un informe complet d'avaluació del servei d'aquesta persona quan acabi el primer any del contracte. També hem llegit a la proposta del PAM de l'equip de govern la voluntat que Molins Energia acabi esdevenint una mena d'operador municipal d'eficiència energètica. A manca de parlar-ne encara amb l'equip de govern i manifestant d'entrada que ens sembla una bona idea, però també que se'ns queda una mica curt, perquè a nosaltres ens agradaria pensar en Molins d'Energia com una mena d'operador energètic municipal. Tot just portem mig any de la nova explotació, però no hem de perdre vista que com a màxim queden un any i mig en el marc d'aquest contracte. Per tant, malgrat que discutim el present, gairebé obligatòriament hem de pensar en el futur. Apostem per Molins d'Energia i la pensem com una empresa municipal, i com que pensar és gratuït, la pensem com l'inici d'una nova forma de pensar políticament els serveis i per apostar de nou per la gestió directa, enfortint els serveis tècnics municipals i en formes de cogestió en què els veïns participin de la gestió directa dels seus serveis. Per tant, votem a favor de les tarifes, però també votem a favor de Molins d'Energia i sobretot a favor de les possibilitats que aquesta ens ofereix. I també votem a favor de crear les condicions per municipalitzar el servei en un màxim d'un any i mig, i plantegem la necessitat d'avançar ja des d'avui en la transparència i en la cogestió amb els veïns i veïnes. Saben que aquí ens hi trobaran. Gràcies, Josep. Alguna altra intervenció? L'Anna Roca, en nom de Molins Camina. Hola. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, des d'aquí un record especial al Xavi per el que està passant. Bueno, nosaltres considerem que la baixa del 6% està molt bé, és necessària. Tot i així, pensem que el preu fixat a més de 15 euros al mes, independentment del consum, no considerem que no fa precisament un servei barat. Però bueno, la meva exposició va en la línia que entenem i suposem que és així, que de la mateixa manera que quan es parla de pobresa energètica es té en compte els subministraments d'aigua, electricitat, gas, etc. Suposem que també es té en compte la biomassa a l'hora d'establir ajudes públiques, manteniment dels serveis sense tals malgrat els impagaments, mons socials per a famílies en situació de precària o mínim vital garantit, entre d'altres. Ja està, gràcies. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció o consideració en aquest primer torn? No? Doncs, Miquel, si vols comentar coses de les que s'han dit. Sí, no, totalment d'acord amb les dues intervencions, efectivament. Des del punt de vista de la pobresa energètica i de gent que ha tingut problemes, sempre n'hi ha hagut una feina molt acurada amb els serveis socials per veure exactament quina era la problemàtica un per un. Estàvem molt localitzats i els problemes que hem tingut algunes vegades de no mai se li ha tallat el servei. De fet, un dels problemes que sempre ens sortia a les auditories és que no es tallava el servei i alguns dels serveis dels usuaris s'anaven allargant el temps. Alguns casos eren problemes segurament de controlats i treballats amb serveis socials. Aquest anava de banda, n'hi havia d'altres que no eren aquest el cas i s'anaven treballant. Són coses que hem d'aprofundir, és evident que haurem de continuar. El tema del preu, bueno, nosaltres volem actuar amb prudència, jo crec que tots ho entenem per què, venim d'on venim i no volem posar en risc un servei que entenem que més enllà del preu té un valor afegit, que el valor afegit d'intentar treballar amb energies que no contaminin i que és una aposta que històricament s'ha fet en aquest municipi i per això durant tots aquests anys l'Ajuntament de Molins de Rei ha decidit apostar per un sistema que era deficitari. I dic fins ara perquè ara l'Ajuntament va decidir menjar-se el deute que havia generat la inversió inicial en el seu dia perquè vam decidir que l'imputàvem al servei, ara hem decidit
que l'assumeix l'Ajuntament, una part, com sabeu, de fer aquell procés de negociació, i en aquests moments estem en aquesta taula zero. Però és veritat que aquest servei, que ja té uns anys, doncs creiem en aquest criteri de prudència, intentar anar generant aquests recursos que s'han de permetre anar generant inversions futures, no tant en el dia a dia, sinó creiem que de futur. També estic d'acord amb el que diu Josep, hem de ser curosos, crec que podem parlar quan vulguem, podem demanar un informe de funcionament dels primers 6 mesos, no, crec que no tinguem gaire problema de com està evolucionant el servei. Jo crec que en aquest sentit és un bon moment per analitzar pros i contres d'aquest sistema, cap problema, ni esperar-nos, si voleu, a fer un any, perquè podem fer un seguiment acurat d'això. Ho vas dir a la informativa i ho dic aquí, és a dir, el qui ha de gestionar aquest fons de reposició o on ha d'estar és un tema que podem decidir nosaltres. Com no està establert, no hi ha cap problema, pot ser l'Ajuntament perfectament. Si al final la discussió política ens ha de dir que aquesta part del fons de reposició, en comptes de tenir-la el concessionari, la té l'Ajuntament, segurament en aquest problema això no serà un problema. Ho vam comentar a la informativa i és un tema de posar-ho damunt de la taula i veure i articular-ho a nivell tècnic com ho hem de fer. Em sembla bé. En la resta, siguem curosos, evidentment, amb tot això, en la línia de veure aquestes coses que comentaves tu de la pàgina web. És evident que, tal com l'empresa ho ha establert, de donar un servei online als usuaris del servei, té el seu sentit que estigui encabit. Si l'objectiu ha de ser un altre, doncs ens haurem de revisar i segur que tots plegats analitzarem si el que estan fent és propaganda o no. De fet, quan nosaltres amb l'empresa s'han fet totes les reunions amb els veïns, s'ha separat molt el que és la gestió d'altres coses, perquè clar, els veïns al final venien a preguntar sobre els seus problemes, no? I si l'empresa, més enllà de la responsabilitat que té adjudicada per l'Ajuntament, els arreglaria el problema del calentador, no? En aquest cas de l'acumulador o de l'intercanviador. Val? Del bescanviador que tenim en aquest sistema. Ja l'empresa va dir, nosaltres ho podem fer, no és l'objectiu de l'empresa. Per això ja n'hi ha operadors a molins, especialitzats i molt bons, per cert, per fer aquesta feina. Hem de ser curosos i fer el seguiment i també fer el seguiment de la tarifa. Vull dir que per això una mica aquesta proposta que nosaltres fem avui. Gràcies, Miquel. Algun altre, en aquest segon torn, consideració, aclariment, altra qüestió? No? Entenc que Miquel ho donem. Jo sí que dos referències clares. Una és, arribem aquí després d'un procés de l'anterior legislatura, jo crec que molt bo, i en tot cas segur, no ens ho esperàvem que pugui, siguem clars, és a dir, quan vam fer tota aquella operació segurament no esperàvem que tan aviat poguéssim tenir un benefici de baixada de preu en els veïns de les granges, esperem que ho puguem mantenir, això avui encara no tenim la seguretat que ho puguem anar mantenint amb el temps, però en tot cas benvingut sigui, com molt bé s'ha explicat, és per l'esforç que fem tots els molinencs i molinenques en l'àmbit de la biomassa perquè hi creiem, i per tant hem d'estar satisfets, i és mèrit de tots, perquè això ho hem anat treballant sempre amb molt de consens, que repeteixo, torno a agrair, i que com molt bé s'ha dit, l'esperit que crec que mantenim tots, però el govern els primers és de mantenir aquest consens en totes les temàtiques que han sortit. Amb el tema del fons de reposició, justament jo crec que s'ha explicat. També és un tema aquí de prudència, jo crec que hem de ser així, en funció de com va evolucionar el servei, i perquè com hem quedat, decidirem entre tots com serà en el futur, també és bo que tinguem un cert marge, diguem, per poder fer inversions en cas que siguin necessàries en funció dels canvis que puguem fer dels propis serveis. Sí que referència, ja només últim, el tema de molins d'energia com a empresa. A l'últim Consell d'Administració que vam convidar a totes les forces polítiques, més o menys vam explicar quina és la finalitat que està posant el Pla d'Acció Municipal i que hem d'acabar de decidir entre tots. És una voluntat que no vol dir que s'hagi d'acabar fent així i que també intentarem buscar el consens, que és que en la mesura del possible, primer hem d'acabar, podríem dir, de l'empresa deixar-la en un punt, podríem dir, zero, diguéssim, sortir de la situació que estava a desequilibri financer, tancar totes aquestes qüestions, podríem dir, jurídiques i equilibri financer de lo que és l'empresa com a tal, i una vegada arribat a aquest punt hem expressat la voluntat als altres dos socis que hi ha en l'empresa, que són la Generalitat de Catalunya i l'Àrea Metropolitana, que ens agradaria quedar-nos el 100% de l'empresa a l'Ajuntament, a un preu simbòlic, ja els hem dit, i llavors una vegada sigui de l'Ajuntament 100%, poder estudiar aquest tipus de
polítiques que dèiem que segurament en part coincidiríem. Vull dir que aquí en públic, perquè alguns de vosaltres crec que no ho pugueu ser, i en tot cas aquesta és la voluntat, però parlar-ne, que ho podem parlar perfectament amb els debats del PAM. Dit això, passaríem a la votació d'aquesta rebaixa de preus del servei. Vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions, no n'hi ha cap, i per tant queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 4, que és un donar compte dels que relativament habitualment venen al ple, que és el del compliment dels terminis previstos de pagament, i té la paraula el regidor de Finances, el senyor Ramon Sánchez. Gràcies, alcalde. Bé, donar compte del compliment dels terminis previstos de pagament, tal com ja vàrem informar a la informativa, en el darrer trimestre de l'any, sobretot els últims dies de l'any, entren moltes factures, per tant, un agraïment també a les diferents oficines administratives de totes les àrees i al personal per poder tramitar totes aquestes factures en el temps i forma adient. Aquest quart trimestre, el període mig de pagament l'hem situat amb els 14,47 dies. Això significa una disminució prou evident respecte al tercer trimestre, que el vàrem situar en 26,45 dies, i també una important diferència respecte al quart trimestre del 2014, que el vàrem situar en 23,80 dies. Els dies promig d'operacions pendents de pagament en aquest últim trimestre s'ha situat en 29,6 dies, millorant pràcticament en 8 dies el que teníem el tercer trimestre. I els dies promig d'operacions pagades l'hem situat en 54,8 dies, pràcticament 11 dies menys també respecte al tercer trimestre. Per tant, anem millorant, tal com es va explicar a la informativa, hi ha diversos factors que poden fer que s'expliquin el per què anem millorant, com és que ara paguem més diners i paguem més sovint, destinem aquests 250.000 euros setmanals a pagar les factures, per tant, això evidencia que anem reduint aquests dies de pagament. Gràcies, Ramon. Algun dubte, comentari, pregunta? No n'hi ha cap? Doncs entenc que no heu de fer res més. I ens donem per assabentats. Passaríem al punt número 5, que és una qüestió sobrevinguda, que és desestimar les al·legacions i aprovar definitivament el pressupost general de l'Ajuntament de Molins de Rei per l'exercici 2016, la plantilla personal, la relació de llocs de treball i els seus annexos. Això és un punt sobrevingut, que abans de debatre hem de votar l'urgència, i per tant és el que passaríem a la votació d'aquesta urgència. Vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions, no n'hi ha cap, per tant queda aprovat per unanimitat i podem fer el debat. Per explicar el punt té la paraula el senyor Ramon Sánchez. Gràcies, alcalde. Sí, bàsicament es van entrar al·legacions per part d'UGT i Comissions Obreres. Comissions Obreres les va presentar fora de termini, però tot i així formen part de l'expedient i seran contestades. Bàsicament les preguntes tant d'UGT com de Comissions Obreres el que venen a fer referència són diferents preguntes i interpretacions respecte a qüestions que tenen que veure més amb recursos humans. I jo només apuntaré tres coses. En la pregunta número 7, que ells fan en diferència entre places, entre el catàleg i la plantilla, això són uns errors materials que els subsanarem i per tant això no té cap, no tenim cap problema en poder reconèixer que hi ha hagut un error i subsanarà, igual que en la verificació dels llocs que figuren a amortitzar, que també quedaran subsanats. I també hi ha el punt número 4, que diu l'explicació i detall de la previsió dels 100.000 euros en concepte de la paga extra 2012, que aquí el que fem és posar pràcticament més diners per garantir que pagarem la paga extra del 2012. Per tant, bàsicament totes aquestes respostes, aquestes preguntes, interpretacions que formulen tant UGT com Comissions Obreres formen part de l'expedient, hi ha les respostes tècniques i seran donades una vegada s'aprovi el pressupost. Per tant, es desestimen les al·legacions i posem a aprovació definitiva el pressupost general per l'exercici 2016. Gràcies. Gràcies, Ramon. Dubtes, comentaris, suggeriments? No? És el que estic dient ara. Sí, clar, si algú vol intervenir.
Sí, Anna Aroca demana la paraula. Gràcies. Sí, bueno, nosaltres també una mica per coherència amb el que vam votar i amb el que vam dir al debat dels pressupostos, tot i que no entenem totes les al·legacions que fan tant UGT com Comissions Obreres, sí que trobem algunes coses de les que diuen que ens semblen interessants i que nosaltres també vam dir al ple de pressupostos. Per exemple, que en el catàleg de llocs de treball no consten i haurien de fer-ho per llei les places vacants ocupades per interins, que no s'han cobert pressupostàriament les dues places recentment creades al llit i llavors no entenem per què s'han anunciat, que hi ha discrepàncies en el nombre de treballadors entre la plantilla oficial de l'Ajuntament i el catàleg de llocs de treball. En fi, considerem que hi ha una voluntat de l'Ajuntament de no només de precaritzar, sinó també per ocultar la informació necessària per poder desenvolupar polítiques de personal en les que es tingui en compte l'opinió dels treballadors municipals. Com he dit abans, molts d'aquests dubtes ja els vam exposar al ple de pressupostos i per aquest motiu nosaltres votarem en contra. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? No? Sí, demana la paraula al Pep Puigcerí per respondre ara ràpidament a aquesta intervenció. Jo només ràpid, Al final entenc perfectament que les preguntes, o sigui, les al·legacions que hi havia són molt tècniques, les respostes també ho són, òbviament, les preguntes tècniques, respostes tècniques, i escolta, des de Recursos Humans obrim la porta, dic, per si algú vol una explicació una mica més detallada, doncs algun dia, dic, no hi ha ningú problema en trobar-nos i explicar una mica més detalladament i fer una explicació una mica més completa o més tècnica, per això cap problema. Gràcies, Pep. Sobre el segon torn de intervencions, demana la paraula al senyor Roger Castillo en nom de la CUP. Sí, nosaltres només un comentari, atès que s'ha dit que subsanarà una de la part de les al·legacions que han fet els companys d'UGT, estaria bé que no es desestimessin senceres les al·legacions, ho dic formalment, perquè es tingui en compte d'alguna manera, i si no, ja entenem que es farà igualment, però en tot cas que quan es traslladi als companys dels sindicats que es faci esment concret tal com està l'expedient, però que s'entengui doncs que desestimar el conjunt de les eleccions no significa que allò s'acabi subsanant i, per tant, traslladar-los directament a ells. En tot cas, en l'informe està recollit que es faran aquests. És a dir, en l'informe que d'allò està recollit aquests, el que nosaltres consideren que són errors materials i que, per tant, es subsanen, i és el que per això, però sí, en tot cas, jo crec que queda prou clar, sí que ens ho remirem i ho farem més clar. S'entén perfectament. Alguna altra qüestió o dubte? Doncs passaríem a la votació. Que és la de desestimar les al·legacions. Vots en contra d'Iniciativa, d'Esquerra Republicana, Molins Camina i de la CUP, abstencions de Ciutadans i vots a favor de PSC i de Convergència i, bueno, per tant, són 9, sí, queden desestimades. Passaríem al punt número... canviaríem de comissió informativa, passaríem a la de DIPEL, amb el punt número 6, que és donar compte de l'aprovació de la pròrroga de l'adenda. Bueno, no llegeixo tot el d'allò, amb un respecte al Joan García Nieto, amb el Consell Comarcal. I té la paraula el senyor Anton Pedrola, com a president de l'àrea de DIPEL. Gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. Tal com deia l'alcalde, i vam comentar-ho a la comissió informativa, aquest punt és donar compte de l'aprovació de la pròrroga de l'adenda de la modificació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Baix Llobregat i l'Ajuntament de Molins de Rei per la gestió de l'equipament del centre ocupacional i pel desenvolupament del Joan García Nieto, que es va aprovar amb el decret d'alcaldia 2330 de data de 30 de desembre del 2015. Gràcies, Anton. És un punt que ja va, bueno, regularment va venint al ple, que dic temps. Hi ha algun comentari, qüestió, dubte? No? Doncs ens donem per assabentats i continuem el ple, canviant ara de comissió informativa, passaríem a la d'àrea de serveis a les persones. Amb el punt número 7, aquesta és l'aprovació de l'ordenança reguladora de les bases de l'Ajuntament de Molins de Rei per a la concessió d'ajuts a entitats i associacions sense ànim de lucre de Molins de Rei per l'exercici 2016. Aquí aquest punt l'havia de presentar el primer tinent d'alcalde com a president de l'àrea,
I faré jo faré jo el millor que sàpiga, i entre tots respondrem a les preguntes que puguin sorgir. En tot cas, per tothom que ens estigui escoltant, aquesta és la convocatòria de subvencions que fem regularment a totes les entitats de la vila, per la qual l'Ajuntament és el que ajuda a les diverses activitats i propostes que es fan, la quantitat, per sort, immensa d'entitats que tenim a Molins de Rei, de tot tipus, des d'associacions de veïns, a les entitats culturals, les d'acció social, les sanitàries, les esportives, la gent gran, absolutament, les d'infància, les de joventut, i totes aquelles entitats de Molins de Rei. Explicar, sobretot, que ja ho sabeu, que en els últims anys el que hem intentat, i per nosaltres és un esforç perquè hi creiem, però important, de mantenir sempre la quantitat que destinem de tots els molinencs i totes les molinenques a l'ajut a les entitats, i es fa temps que segueix aquesta política, malgrat, i això n'hem parlat moltes vegades, les dificultats que tenim als ajuntaments. Jo crec que això és una cosa compartida i del qual tots n'hem d'estar satisfets de poder mantenir aquest esforç. Sempre parlem també que en altres punts, que són sobretot els àmbits d'ajut que es consideren logístic, però que són totes les ajudes que fem a través d'equipaments, que no hem parat de créixer, no? Pues ara fa poc, tenim un equipament nou, per exemple, per entitats esportives del Ricard Ginebreda, o totes les que també fem amb la Federació Obrera també en els últims anys, etcètera, etcètera. Ara fins i tot en aquest pressupost es contemplen temes de nous magatzems, qüestions diverses. També aquesta part, diguéssim, les entitats, per sort, de la nostra vila, en els últims anys han incrementat fins i tot també la seva activitat i cada cop fan més coses. Doncs tota aquesta part logística que no està contemplada, diguéssim, en aquesta part dels pressupostos, sí que s'ha incrementat de forma important per part de l'Ajuntament. Per tant, a part de mantenir, amb algunes petites pujades al llarg dels anys, aquest esforç econòmic que fem tots, l'Ajuntament fa aquest altre per intentar, d'alguna manera, també estar a l'alçada de la quantitat increïble de feina que fan, i sort que tenim que la fan en tots els àmbits, per la diversitat de vida cultural que tenim, però per exemple especialment tota la feina que han de fer aquests últims anys les entitats més que tenen a veure en l'àmbit sociosanitari, i que nosaltres intentem col·laborar amb totes elles també en la mesura que podem. Per tant, sobretot el punt d'avui és més agraïment, no?, tot aquest esforç, que nosaltres arribem fins on podem, però jo crec que hem d'estar satisfets de poder mantenir la quantitat. Des d'un punt de vista de diferències respecte a altres anys que apareixen en aquesta convocatòria específica, serien dues especialment. És un ja ho coneixeu, que es va explicar tal com va explicar el primer tinent d'alcalde a la informativa. Són qüestions del canvi que hi ha respecte al cartell de la Festa Major, com s'escull el cartell de la Festa Major. Ho explico perquè, ja que ho he dit, no? La gent que ens estigui sentint podria voler saber, que és que sabeu que fins ara el que es feia és que s'escollia un artista local de la vila perquè se li encarregava el cartell. Aquest cop es farà un model similar al que es fa per la Fira de Candelera, que és un concurs obert que es pugui presentar a tothom, i això és una de les modificacions o canvis que hi ha amb el que aprovarem avui. I després també que s'afegeix dintre d'aquesta convocatòria una convocatòria que ja existia, que fèiem a part, que és la que té a veure amb els estudis postobligatoris, que també s'afegeix en aquesta convocatòria que estem fent ara. I serien els canvis principals o diferències principals respecte als dels anys anteriors. I bueno, jo fins aquí, segur que el Xavi ho faria diferent i seguríssim molt millor, i ho deixo d'alguna manera aquí, en tot cas esperant aprecs i preguntes o qüestions. S'obriria el torn d'intervencions. Alguna intervenció? Ah, sí, l'Anna Aroca, en nom de Molins Camina. M'havia promès no intervindre en tots els punts i a veure si aconsegueixo baixar el ritme. Bueno, nosaltres ja ho vam proposar, i no sé si vam arribar a proposar-ho a la reunió del PAM, perquè es va donar temps a molt poca cosa, però si no, el document que us farem arribar ja consta. Pensem que en comptes d'anar renovant cada any aquestes ordenances, haurien de disposar d'un reglament de subvencions, doncs, que, bueno, en fi, que ha de definir com han de ser aquestes subvencions, i bueno, i nosaltres tenim un criteri que també ho veureu al document. Pensem que les subvencions s'han d'orientar a projectes concrets,
no en base tant a vegades a conceptes una mica eteris que a vegades ens trobem aquest tipus de subvencions i que han de tenir un seguiment de fiscalització a posteriori important i pensem que en aquest sentit un reglament de subvencions que no s'hagi d'anar canviant cada any i que contempli totes aquestes coses després de fer un ampli debat entre totes les forces polítiques seria la solució millor. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció o suggeriment? No? Jo en tot cas comentaré respecte a això, en tot cas ho analitzarem, diguéssim, i pel coneixement que tinc intentarem, diguéssim, bueno, poder fer, parlar amb vosaltres de com consideraríem entre tots fer un reglament d'aquest tipus i estem oberts a parlar-ne. El tema de les subvencions per projectes concrets o no, jo crec que també és bo que fem el debat amb totes les entitats, perquè part de les subvencions tenen a veure amb les activitats normals de programació, totes igualment especificant què és el que algunes és de diverses activitats que van fent durant tot l'any, altres són projectes més o menys específics, ja hi ha una mica de tot, per tant hem de preparar les subvencions o aquest possible reglament en funció que capiguen, diguéssim, tots els sistemes de petició, tot el tipus d'activitats que fan les entitats. Perquè hi ha algunes que sí que s'adirien a projectes concrets, però altres no, que són, podríem dir, són finalitats genèriques de la pròpia entitat. Jo crec que totes han de poder seguir cabent. I això jo crec que el debat, en tot cas, el debat, la discussió i parlant en tot ho hem de fer. Jo crec que la idea és bona, però amb consens amb totes les entitats. Em deixo una cosa que és... M'estic deixant una cosa, però disculpeu en tot cas. Dit això, sí que també s'especifica en la convocatòria per a les entitats que ens estiguin sentint, el termini per acabar de presentar el termini per poder presentar aquestes subvencions començarà en el moment en què es publiquin, que serà en breu, i tindran fins al dia 4 de març per poder-les presentar, que això és important, totes les entitats que ens estiguin sentint, vol dir que en breus dies ja podran començar a presentar les subvencions. Respecte al tema, que és el que em deixava, respecte al tema del seguiment de les subvencions, ho fem, és a dir, hi ha una, diguéssim, totes les entitats, absolutament totes, justifiquen els diners que els hi deixem, es fa sempre podríem dir la fiscalització corresponent i que marca la llei, però si hi ha algun suggeriment o les voleu mirar o alguna cosa que creieu que amb això es pot millorar, només faltaria, però que sapigueu, o hem de saber tots, que les entitats de Molins de Rei totes justifiquen absolutament les seves subvencions, i si alguna que alguna vegada ha passat excepcionalment no ho pot justificar, ha de tornar els diners corresponents. Poques vegades ha passat, però alguna ha passat. I per tant, la fiscalització, que hi és, que com sempre si hi ha propostes per millorar-ho, oberts a fer-ho. S'obriria el segon torn, si algú vol fer alguna consideració o no. No? Doncs passaríem a la votació d'aquest punt número 7. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, doncs queda aprovat per unanimitat. I passaríem al punt 8, que també és una ordenança de concessió de subvencions, però referides a les entitats de cooperació i de desenvolupament, i té la paraula la regidora de cooperació, la senyora Jessica Revestidor. Sí, bon vespre a tothom. Aquest és el primer ple on portem a aprovació les bases de subvencions a entitats de cooperació alhora amb la resta d'entitats de Molins de Rei. Era una reivindicació feta per les entitats de Molins de Rei Solidària, que recordo que és el Consell Consultiu que es va crear l'any 1995. I després d'un parell d'anys d'anar escurçant i canviant la data, hem aconseguit poder fer-ho alhora amb tothom, que sigui un procés anual i on la gent o les entitats presentin el seu projecte abans, en molts casos, que es comenci la feina al País del Sud o a la contrapart on es faci el projecte de cooperació. I bé, com a... si fa no fa és més o menys igual que sempre, només hi ha hagut dos canvis que hem afegit aquest any, que és una aportació sobre la que ens va fer el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, que és qui audita i valora els projectes que presenten les entitats, que és sobre
la justificació en el repartiment de dels diners, una aportació, o sigui, el punt 6, que és procediment de concessió de la subvenció. L'aportació és que s'atorgarà una subvenció a tots els projectes que superin les puntuacions mínimes requerides i la distribució es farà a través d'un mecanisme que implica la proporcionalitat en la puntuació obtinguda. L'import màxim que es pot exigir per projecte serà de 15.000 euros. I també es va regular un tema que no ens havíem trobat mai, que és que una entitat l'any passat va renunciar a la subvenció i llavors, per no haver de fer escrits reclamant al fons els diners que li pertocaven perquè tornessin a ser lliures de ser destinats a les bases o la cooperació, a la subvenció per entitats, pues s'ha afegit l'article 22, on parla específicament del tema de la renúncia. Com hem comentat la comissió informativa l'any passat, o sigui, de les bases de cooperació del 2015, ja vam afegir un punt de valoració específic sobre les accions que feien les entitats i les ONGs al municipi i com repercutia a la ciutadania de Molins de Rei, que no només que es buscava que hi hagués visibilització a Molins de Rei i no només l'acció fos als països del sud. Els terminis són els mateixos que la resta d'entitats, o sigui, tenen fins al 4 de març i a posteriori de la fira, que per cert, ara ja ho dic, hi ha un estand de Molins de Rei Solidària i que qui vulgui veure tots els projectes en els que estan treballant podreu veure a la fira entitats que tindrem aquest cap de setmana, no l'altre. Molt bé, moltes gràcies, Jessica. S'obriria el torn d'intervencions. Una intervenció o consideració? No? Tu vols afegir alguna cosa? Sí. Bé, jo... Però fes-la, si podem fer-la. Perdoneu. Perdó. Aquest any, a l'estand de la fira, farem es deixa un espai, no sé si recordareu com estava l'any passat, que hi havia tot un mapa mundi on hi havia els països on les entitats de Molins de Rei participaven o treballaven, pues aquest espai el Consell Consultiu Molins de Rei Solidari ha decidit fer monogràfic sobre el tema de refugiats i la crisi humanitària, que no oblidem que continua, que cada dilluns es continua reunint la plataforma i seguim fent i preparant accions per fer aquí al municipi, tot i que sembli que estigui abandonat, però la sensibilització, que és el que ens toca fer aquí, seguirem treballant per fer-la. Gràcies. Gràcies, Jessica. Jo en la línia del que parlàvem en el punt anterior, a més jo el que sí que agraeixo molt, o jo crec que és molt bo, és l'increment, per exemple, de l'activitat d'explicar on van destinades les nostres subvencions o els projectes a les quals nosaltres ajudem, que en els últims anys s'ha incrementat molt. Jo crec que és bo en la línia aquesta també de justificar, però també d'explicar el que fem des de Molins de Rei, que és realment de molt valor en cooperació. Dit això, passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? Tampoc n'hi ha cap. I per tant queda aprovat per unanimitat. I passaríem al punt 9, que és el punt de ratificar els acords del decret decret d'alcaldia del 4 de gener referent a l'aprovació de l'adhesió al protocol general de col·laboració amb els ens locals de la Diputació de Barcelona, perquè estableix línies generals i obligacions que regulen el servei de préstec de material esportiu i recreatiu d'esports de la Diputació de Barcelona. Ho he llegit sencer perquè gairebé ho explica tot. És un punt que també havia de presentar el Xavi. Jo ho presentaré de forma molt, molt, molt breu en nom seu. Ja es va explicar a la informativa. Això té a veure amb un ajut que ja fa temps que existeix de suport per part de la Diputació de Barcelona en els diversos ajuntaments de l'àmbit, diguéssim, deixant-se
a tots els ajuntaments diversos materials per la pràctica de l'esport. Això és una cosa que habitualment anem fent i cada any anàvem fent el protocol pertinent. En tot cas, quan el protocol el que fa és dels materials que deixa la Diputació, l'Ajuntament hem d'anar a fer la petició en prou temps, anar-los a buscar i utilitzar-los, és una cosa relativament habitual. El per què es porta a ple aquest any és perquè aquest protocol aquesta vegada té una vigència indefinida. Mentre no es canviïn les condicions, que sempre es podria canviar el ple o la pròpia Diputació, però com que té aquest caràcter indefinit, que vol dir que mentre no es canviïn les condicions seguirà en vigència aquest protocol i no haurem d'anar signant anualment un decret per adherir-se, doncs això per normativa això ho ha d'aprovar, aquest fet de que sigui indefinit ho ha d'aprovar el ple i és per el que ara faríem aquesta ratificació d'aquest decret. Per tant, això seria l'explicació i si hi ha alguna intervenció o algun comentari, no n'hi ha cap, doncs passaríem a la votació. Vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions, no n'hi ha cap i queda aprovat per unanimitat aquest punt número 9. Passaríem al punt número 10, que canviarem d'informativa, que és la sostenibilitat i territori, amb el punt número 10, que aquest sí que em correspondria a mi com a regidor d'urbanisme, també l'explicaré de forma ràpida per explicar a la informativa i si algú té algun dubte alguna cosa ho podem explicar amb més extensió. L'ordre del dia és aprovar definitivament la relació de béns i drets a expropiar a propietat del senyor Joan Castellví per adquirir l'expropiació forçosa d'una finca qualificada d'equipament comunitari de nova creació que està situat en els barris de muntanya, en concret a Vallpineda. Això el que és un expedient d'expropiació que s'aprova definitivament, que es va començar en el seu moment, que fa referència a uns terrenys d'equipaments que ja en aquests moments l'Ajuntament de Molins de Rei ja té ubicat un dipòsit municipal, fa referència sobretot en el futur desenvolupament del planejament dels barris de muntanya i el que fem, per tant, és avançar aquesta expropiació amb la compensació econòmica corresponent i en tot cas aquest cost s'afegeix d'alguna manera perquè havia de ser així o s'avança el que ha de ser o el que havia de ser el que és la pròpia urbanització dels costos d'urbanització de l'àmbit i com que és un punt que ja fa un temps per raons de que el servei d'aigua s'havia de donar ja existeix, doncs el que es fa és executar-ho en aquests moments, amb la previsió que esperem que en breu també puguem anar també activant la resta d'aspectes que tenen a veure amb aquesta urbanització dels barris de muntanya i amb un servei que en aquests moments està sent i que és un terreny d'equipaments que l'Ajuntament havia d'adquirir i que ja està utilitzant i per tant regularitzaríem la situació existent actualment. Dit això, s'acabaria l'explicació i s'obriria el torn d'intervencions per dubtes, preguntes o consideracions. Demana la paraula a la senyora Sílvia Guillén en nom d'Esquerra Republicana. Bona nit. Sí, com que ara he recordat que era regidor d'Urbanisme i no, ara està com a alcalde, però entenc que és una pregunta que potser hauria de fer la comissió informativa, però com que no assisteix com a regidor d'Urbanisme, en cap d'elles, li faré aquí com a alcalde, però entenc que me la contestarà com a cap d'Urbanisme, o com a regidor d'Urbanisme en aquest cas. Tenint en compte que aquesta zona se suposa que és destinada a equipaments i tenint en compte que s'ha de fer una oficina pels barris de muntanya, la pregunta que li voldria fer és si l'equip de govern té previst ubicar aquesta oficina en aquest equipament, tenint en compte que fa molts anys que aquesta expropiació està patent i justament ara doncs, arriba el moment d'aquest acord i volíem saber doncs, això, si hi ha la previsió aquesta, més que res si ens podem assabentar abans aquí cap als mitjans de comunicació. Gràcies. No, estaria bé que en tot cas les informatives hi ha els tècnics que en saben que hi va el cap d'urbanisme, que és l'arquitecte, en cap pot fer les preguntes i el que sí que estaria bé és que es llegís bé els continguts dels punts o si podria fer les preguntes bé a les informatives que s'explica bé. El terreny d'equipaments ja està en aquests moments utilitzat com a dipòsit, que és el destí que tindrà i per tant no s'hi ficarà cap altre servei per part de l'Ajuntament i l'oficina a la que vostè fa referència, si vol saber on pot anar l'oficina, que ho hem de decidir
de, diguéssim, d'informació dels barris de muntanya, el que hem pensat i el que hem parlat amb les associacions de veïns, és la intenció que tenim en aquests moments és de fer-ho a les seus de les associacions de veïns, tant de la Rierada com de Vallpineda, que és on creiem que segurament és més d'utilitat, i sempre aquesta oficina, a més d'informació, estarà també així, en funció de dies i horaris, que s'informarà corresponentment en els veïns, que és qui ho han de, saber. Algun altre dubte o consideració o intervencions? Doncs passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions de Ciutadans i de la CUP? I vots a favor? Vots a favor de la resta de grups i per tant queda aprovat aquest expedient. I passaríem al punt, s'acabarien els punts dictaminats i passaríem a les mocions, que sí que l'ordre l'alterem i per tant el que correspondria al punt número 12 seria l'11, que és una moció del grup municipal d'Esquerra Republicana en suport de les mobilitzacions i accions contra el pla hidrològic de la conca de l'Ebre. I qui presenta la moció? La senyora Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Bé, d'entrada, volíem dir que aquesta moció finalment és compartida amb els companys i companyes de la CUP, que han fet les seves aportacions i que també doncs, se la fan seva. Passo a llegir el text de la moció. El 8 de gener de 2016, el Consell de Ministres espanyol va aprovar dos decrets que inclouen un total de 16 plans hidrològics de conca per al període 2015-2021, entre els quals es troba el de l'Ebre. Aquest pla ha tingut el rebuig de 4 de les 9 comunitats autònomes que rega el riu Ebre, Catalunya, el País Basc, Navarra i el País Valencià. Durant el procés seguit per elaborar aquest pla de conca de l'Ebre, ni la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ni el govern espanyol han tingut en compte les al·legacions que diverses associacions, entitats, partits i institucions van presentar per denunciar l'impacte negatiu i la greu amenaça que representava el pla, tant per a la sostenibilitat del tram final del riu i el delta de l'Ebre com per a les activitats econòmiques, agrícoles i pesqueres que s'hi desenvolupen. El 25 de juny de 2015, la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre aprovava amb el vot favorable de gairebé tots els membres una proposta de cabals per al tram final del riu Ebre i el Delta amb tres propostes diferenciades, per anys secs, normals i humits. Així, segons les conclusions dels estudis presentats, el cabal ecològic per a un any sec hauria de ser de 5.871 hectòmetres cúbics anuals, per a un any normal hauria de ser de 7.732 i per a un any humit de 9.907. A més, s'incorporava una proposta de cabal mínim d'excepcionalitat per a casos de sequera prolongada amb 3.518 hectòmetres cúbics anuals. Aquesta proposta de cabals ambientals que garantia la subsistència del delta, el manteniment de l'activitat pesquera i el gran ecosistema del delta va ser presentada en forma d'al·legacions per la Generalitat de Catalunya perquè s'inclogués en el nou pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, però no va ser atesa. En canvi, el cabal del riu fixat per al nou pla de conca és de 3.100 hectòmetres cúbics anuals, sense diferenciar anys secs o humits, és a dir, 5.000 menys que els proposats per la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Així que en cas que s'implementi, tindrà un impacte equivalent a 2,5 trasbassaments dels planificats pel ministre Arias Cañete al Plan Hidrológico Nacional. Mentre que algun altre pla de conca ha fixat els cabals ecològics en el 100% de les masses d'aigua, el de l'Ebre estableix únicament un 8% del total de les masses de l'aigua. Aquest pla fixa un repartiment del cabal de riu que augmenta les concessions de nous regadius en 450.000 hectàrees, quan el total del nou regadiu de tots els plans de l'Estat espanyol és de 700.000 hectàrees. La majoria d'aquestes hectàrees no tenen concessions i van lligades a 56 noves infraestructures de regulació, és a dir, embassaments. La Plataforma en Defensa de l'Ebre, durant la tramitació del Pla de Conca, va presentar més de 4.030 al·legacions particulars basades en requeriments que havia fet la Comissió Europea al govern espanyol, que no van ser acceptades. La comissió va constatar que mancava molta informació als diversos plans de conca espanyols per adaptar-se a les normatives europees i va requerir al govern espanyol que ho modifiqués. La comissió va adreçar preguntes molt concretes al govern sobre el contingut del Pla de Conca de l'Ebre. De fet, va assenyalar 32 discrepàncies, 10 de les quals eren idèntiques a les de la queixa que va fer arribar la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Davant l'amenaça que suposa aquest nou pla hidrològic de conca per al futur socioeconòmic i mediambiental del tram final del riu Ebre, el delta de l'Ebre i els seus pobles, els grups municipals d'Esquerra Republicana de Catalunya i de la CUP proposen al ple l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar al govern de l'Estat espanyol el rebuig de l'Ajuntament de Molins de Rei a l'aprovació definitiva del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre que va tenir lloc en Consell de Ministres el passat 8 de gener de 2016.
Segon, donar suport a les accions, iniciatives i mobilitzacions socials que es facin contra el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre i a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Tercer, donar suport a les accions que el Govern de Catalunya, els ajuntaments, així com altres institucions i entitats socials, presentin davant la Comissió Europea i altres organismes de caràcter estatal i internacional amb l'objectiu de defensar els cabals ecològics aprovats per la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Quart, demanar a la Comissió de Medi Ambient Europea que vetlli per l'adequació i el compliment del Pla Hidrològic de Conca de l'Ebre a les directives europees d'aigua, aus i hàbitats. Cinquè, demanar a la Generalitat de Catalunya el desenvolupament i aprovació dels plans de gestió dels espais Natura 2000, on es determinin els objectius ambientals i quedin fixats els volums d'aigua necessaris per fer-los possibles. Sisè, demanar a la Generalitat de Catalunya l'elaboració d'un informe dels riscos de deteriorament dels hàbitats i les espècies d'interès comunitaris dels espais afectats pel Pla Hidrològic de l'Ebre. Setè, adoptar el cabal ambiental de l'Ebre fixat en la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre de l'any 2007 a l'Ordre de Planificació Hidrològica del 2008. Vuitè, sol·licitar que la Generalitat formalitzi una queixa a la Comissió Europea per l'aprovació del pla, més enllà del que ja ha presentat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Novè, ratificar que, com marca la directiva Mar de l'Aigua, l'aigua és un patrimoni que no pot estar en mans d'interessos privats i ser una eina d'especulació i mercadeig entre falsos usuaris. Desè, demanar a la Generalitat de Catalunya que faci un estudi de viabilitat econòmica, social i ambiental dels canals Segarra, Garrigues i Xerta Sénia. Amb dos canals haurien de tenir per objectiu el desenvolupament d'una agricultura ecològica que servissin per alimentar la població i assentar la pagesia al territori, i mai unes infraestructures sobredimensionades que amaguin la creació de bancs d'aigua per a transvasar aigua des del Segre i l'Ebre a Barcelona i a tot l'arc mediterrani. Onzè, comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, a la Conselleria d'Agricultura, als grups polítics del Parlament de Catalunya, al Govern espanyol, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. I, per últim, fer públics, com sempre, aquests acords a través dels diferents mitjans de comunicació municipals de titularitat pública, Ràdio Molins de Rei i el butlletí al balcó de la vila. Només volíem afegir que pot ser que algú ens estigui escoltant i pensi quin sentit té que l'Ajuntament de Molins de Rei doni suport a aquestes mobilitzacions i es mobilitzi contra aquest Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Recordar que nosaltres vam demanar suport per defensar el nostre delta davant l'amenaça d'Eurovegas. De fet, aquest mateix ple es va mostrar contrari, excepte el Partit Popular, que recordo que va votar en contra, i Convergència, que es va abstenir, però la resta de formacions polítiques l'any 2012 vam fer prosperar una moció de rebuig a aquest projecte. I entre tots, entre societat civil, entre la plataforma d'Aturem Eurovegas i tots els consistoris que es van mostrar contraris, vam aconseguir aturar l'amenaça i aturar el projecte. Ara entenem que des del delta de Llobregat cal salvar el delta de l'Ebre i recordar que el 7 de febrer, en plena Fira de la Candelera, hi haurà una multitudinària manifestació de protesta en posta que està convocada per aquesta plataforma en defensa de l'Ebre, i que si hi ha gent d'aquí de Molins de Rei que vulgui anar-hi, que recordar que l'ANC està organitzant un autocar comarcal que sortirà a 8:45 del matí del carrer del Pla número 3 i que té previst la tornada a les 8 del vespre, que en principi ja s'havien acabat el termini per reservar seient, però que segurament si us posem en contacte amb l'ANC potser encara queda algun seient lliure. Gràcies, Sílvia. Alguna altra intervenció? Sobre el torn d'intervencions, demana paraula el senyor Josep Reventós en nom de la CUP. Bé, en primer lloc, agrair als companys d'Esquerra la iniciativa de presentar la moció i la flexibilitat d'incorporar les modificacions que els hi hem proposat, motiu pel qual els nostres grups presentem conjuntament aquesta moció. Les incorporacions que ha proposat aquest grup al redactat original corresponen a demandes històriques del moviment ecologista i de l'aigua, i concretament a la plataforma en defensa de l'Ebre i Aigües Vida, que compartim i ens fem nostres. Només una consideració prèvia, que intuïm que és compartida, i que és constatar l'obsecació malaltissa del PP amb el riu Ebre i, si cap, les pitjors formes possibles demostrades en presentar aquest pla amb un govern en funcions. De fet, són les mateixes males formes que hem pogut constatar d'aquest govern en altres ocasions. Respecte a les aportacions que hem proposat, demana en concret instant a la Generalitat de Catalunya que mogui fitxa. Per una banda, perquè a través de Natura 2000 defineixi els cabals mínims que requereix el sistema ebrenc per mantenir la riquesa ecològica que actualment
viu del riu, com plantes, ocells i la pròpia estructura geològica del delta en clar retrocés per manca de sediments. Si es defineix aquest cabal, el govern europeu trobarà sense cap mena de dubte una incongruència entre aquest cabal mínim i el que planteja el govern espanyol, perquè les dues seran incompatibles. De fet, la pròpia moció ja ho quantifica. En aquest mateix sentit, van les demandes de l'estudi de risc de deteriorament de les espècies i d'actualitzar els cabals, els definits en l'ordre de planificació hidrològica el 2008. I per l'altra, també demana que la Generalitat mogui fitxa institucional i denunciï aquest pla a la Comissió Europea més enllà de la denúncia que ja ha presentat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè entenem, i també ho entén la Plataforma en Defensa de l'Ebre, que la solució del problema institucional passarà per Europa un cop més. Per últim, també demana l'auditoria dels canals Segarra-Garriga i Xerta-Sénia, senzillament perquè hi ha la sospita fonamentada que el suposat augment de demanda de regadiu sigui falsa i que el sobrant d'aigua que s'introdueixin en aquestes infraestructures serveixi per fer transvasaments encoberts tant a l'àrea metropolitana de Barcelona com a Castelló. I d'aquí la demanda de garantir que els cabals demandats i aportats siguin els necessaris i ho siguin per desenvolupar un model d'agricultura ecològica i per cobrir demandes alimentàries de la població ni més ni menys. Aprofitem un cop més per posar èmfasi en la necessitat d'una política d'aigua que garanteixi la qualitat dels nostres ecosistemes, de fer polítiques de garantia de subministrament que no posin en dubte la viabilitat dels nostres sistemes ecològics i que redundin en les polítiques d'estalvi, en el no malbaratament de l'aigua potable i en un control sobre la demanda. Hem de tenir en compte, a més, els efectes del canvi climàtic, alguns dels quals ja els estem patint, com aquests 85 dies que portem de l'últim cop que va ploure. Per tant, les polítiques de l'aigua i per l'aigua són més necessàries que mai i, sobretot, necessitem que siguin diferents d'aquestes que avui ens porten a presentar aquesta moció. Hem d'avançar, doncs, amb passos decidits cap a una nova cultura de l'aigua. I portant aquestes idees a nivell municipal, ens sembla interessant i posem sobre la taula la idea de vincular les polítiques de qualitat i garantia de subministrament amb els plans d'adaptació al canvi climàtic i la redacció de plans de recursos hídrics alternatius, i les posem sobre la taula per si el govern municipal considera interessant avançar en aquesta línia i constatar que ens hi trobarem. I per últim, també fer una crida a la participació a la manifestació convocada contra el pla per la Plataforma en Defensa de l'Ebre el proper diumenge 7 a 11:45 al Parc dels Xiribecs d'Amposta per anar fins al Pont Penjat, en què diverses organitzacions, algunes les ha comentat la Sílvia, també d'altres organitzacions ecologistes, han organitzat autobusos per baixar i, per tant, malgrat que la Fira de la Candanera en generi una contradicció evident, nosaltres baixem. Gràcies. Gràcies, Josep. Bueno, jo demano la paraula a Francisco, de Ciutadans. Bé, bona nit. La nostra resposta és abstenció. Ciutadans està a favor d'un plan hidrològic nacional que sea solidario con todos y, a su vez, responsable, garantizando el caudal mínimo que ecológicamente necesita el Ebro y sus habitantes. Opinamos que el Gobierno de la Generalitat debería de presupuestar, de preocuparse más en buscar la manera de conseguir conciliar un plan hidrológico mejor para todos los ciudadanos y menor de romper con España, situación que, sin lugar a duda, empeoraría la situación agraria del delta del Ebro. Desde Ciudadanos Molins de Rey tenemos claro que el agua es de todos y para todos, y somos de la opinión que el plan hidrológico tiene que atender a criterios más técnicos que políticos, como tienen en todas partes del mundo, considerando como primordial el sentido común, escuchando más a los técnicos y menos a las influencias políticas. Gràcies, Francisco. Demana la paraula al senyor Pere García en nom d'Iniciativa. Sí, hola, bon vespre. Nosaltres estem totalment d'acord amb recolzar la moció i el que es diu. Doncs no podem acceptar de cap manera una actuació unilateral del govern de Madrid sense cap mena d'aval de la comunitat científica ni experta en la matèria de l'aigua i amb l'incompliment de les normes i preceptes que ens venen d'Europa en temes hidrològics. És més, des del nostre grup municipal fem una crida a la mobilització i a la defensa del territori de les Terres de l'Ebre, el riu i el seu delta, i donar suport a les organitzacions i moviments socials de les comarques de l'Ebre, que una altra vegada es veuen més tingudes i que tornen a reivindicar el seu principal eix de sostenibilitat, com és l'aigua i el riu, i per tant votarem a favor. Gràcies, Pere. Té la paraula la senyora Anna Roca, en nom de Molins Camina. Bueno, nosaltres, òbviament, també votarem a favor.
Considerem que és intolerable que un govern en funcions prengui mesures de tal calibre sense tenir, a més, sense tenir memòria de les protestes socials que ja va ocasionar el projecte de trasbassament de l'Ebre ja fa uns anys. Com a la cantina, que vaig viure en aquell moment amb molta frustració l'actitud del govern valencià amb aquest tema, avui puc dir que estic molt contenta del rebuig que ha mostrat. És un tema que, òbviament, s'escapa de les competències municipals i, per tant, pot ser més a política parlamentària. I a Catalunya ja tenim més l'embolic del canal Segarra-Garrigues, que és la major obra d'infraestructura pública realitzada per la Generalitat de la seva història, que ja porta sobre costos bestials de 130 milions d'euros, ja podeu fer el càlcul del 3%. El principal problema és que en aquest país no hi ha una política hidrològica seriosa i sempre està subordinada a un lobby o a un altre, quan no de regants de constructors d'obra pública. Ja és hora que això canviï. Gràcies, Anna. Demana té la paraula la senyora Laura Soto, en nom de Convergència. Hola, bona nit. Nosaltres ens adherim a la moció que es presenta i volem afegir que el pla posa en perill la preservació del patrimoni natural del Delta de l'Ebre i volem destacar la importància de preservar el Delta de l'Ebre en tant al que configura la segona zona humida més important de la Mediterrània Occidental, que forma part de la xarxa Natura 2000 i des de 2013 de les Terres de l'Ebre s'integren dintre de la Reserva de la Biosfera, declarada per la UNESCO. La nova planificació hidrològica suposa un espoli d'aigua i vulnera la directiva Mar d'Aigua de la Unió Europea. Recordem que aquesta directiva busca garantir la protecció de les aigües i promou l'ús sostenible d'aquest recurs natural. El pla aprovat només atén a criteris de regadiu i criteris industrials i no té en compte l'afectació que pot tenir sobre els ecosistemes que depenen del riu, com pot ser el delta. I recordar, tal com ha dit el company de la CUP, que l'aprovació del pla s'ha fet amb una majoria absoluta del PP en funcions, en temps de descompte i per real decret. Per tant, no reflexa la voluntat del panorama polític actual. Gràcies, Laura. I si no hi ha cap intervenció més, tancaria el punt la Sílvia. Sí, només agrair a tots els grups polítics que mostren doncs, el seu vot favorable a aquesta moció, doncs, que el facin i agrair-li especialment als companys de la CUP i encara especialment al Josep Reventós, doncs, les seves aportacions a aquesta moció com a especialista en aigua, almenys per a mi és l'especialista en aigua d'aquest ple. Gràcies. Moltes gràcies. Passaríem així doncs, a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions de Ciutadans i vots a favor de la resta de grups i per tant queda aprovat aquesta moció. Passaríem a la següent moció, que és una moció també presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana sobre el malbaratament alimentari a la nostra vila i té la paraula el senyor Eduard Suárez. Bon vespre a tothom o bona nit ja, no sé ni quina hora som. Com que a la meva vida deia com que de bien nacido ser agradecido, vull agrair especialment als companys abans de començar de la CUP i de Molins Camina perquè han enriquit un text que nosaltres portàvem, pensàvem que ha treballat, però ha quedat doncs, bastant millor i em sembla que és de justícia dir-ho. No? El malbaratament alimentari no és un tema menor, d'acord? Cada molinenc llença les escombraries cada any 35 quilos de menjar, que són, calculats en estudis de la Generalitat de Catalunya, són més o menys 25 dies de la dieta d'una persona. Val? Per tant, em sembla que és un tema que no és menor, que és molt interessant, que comencem a treballar des de les administracions públiques i si no es poden fer moltes coses, que jo crec que sí que se'n poden fer, i exposaré després quines coses podem fer, sí que hem de ser exemplaritzants. No? L'administració pública, com a mínim, em sembla a mi que ha de ser exemplar en alguns temes i aquest és un d'ells. També ens sembla que és molt important en la funció aquesta de l'exemple i la prèdica, tot i que no sóc catòlic, faig servir una terminologia catòlica, la prèdica de les coses i de les funcions. I em sembla també que és molt important, i des d'Esquerra Republicana ens sembla que és molt important, la pedagogia de les coses. No? I en aquesta moció, que no llegiré tota perquè em sembla que la teniu tots i ens avorriríem una estona, em sembla que està molt bé que diguem unes quantes coses. No? Diem que hem de formar la gent en la compra i en què compra quan, i quan ho compra, no és una cosa menor, per tant hauríem de començar a explicar als instituts la importància de la llista de la compra. Val? Una bona llista de la compra t'estalvia que després acabis llançant molt menjar.
I des del meu punt de vista és indecent i immoral que quan gent passa gana nosaltres ens dediquem a tirar menys a les escombraries. I ens sembla que hi podien començar a posar solucions i posar els punts sobre les is. Ens sembla també que totes les coses que fem en el que és el reutilitzament alimentari passen per dos eixos molt importants. He dit la pedagogia i he dit la formació. La formació perquè tant els professionals de l'hostaleria, que són els cuiners, tinguin coneixements de què fer amb el menjar que no ha fet servir el dia abans. Val? Ara no explicaré interioritats, però hi ha molts restaurants de menú bons amb molins de rei que sí que ho saben fer, val? Però hi ha molts altres que no. I crec que està bé, que és una qüestió de formació, i també formar, no?, doncs a tots nosaltres. No? I aquesta moció el que vol, bàsicament, té un sentit molt clar, és que quan comprem sapiguem què comprem, que quan s'obre el menjar sapiguem què fer-ne i que quan el tinguem fet ens el mirem amb els mateixos ulls com si estigués acabat de comprar. Val? Després hi hauria el debat, que la moció no contempla, però que a mi sí que m'agradaria dir, de l'estafa, no?, de diré noms, de Mercadona, de Condis, de Capbravo, que posen dates de caducitats falses perquè consumim més i que llencen menjar que està absolutament en bon ús i que permet que es podia reutilitzar. Però això em sembla que donaria per una altra moció. És un tema, ja informo i aviso, que Esquerra Republicana s'ha pres molt seriosament en aquest municipi i que està vetllant i proposant. I ja diem avui que no serà la primera moció que portarà al ple amb aquest tema. La moció el que diu és que iniciem una campanya de sensibilització, baixar els acords, de sensibilització per conscienciar els establiments a la població de les conseqüències socials i mediambientals de llençar el menjar en bon estat, que habilitem mecanismes adients que facilitin la recollida dels supermercats i els mercats municipals, botigues d'aliments i centres escolars per tal que els aliments en bon estat puguin arribar a les entitats d'acció social, posar en marxa conjuntament amb els restauradors de la vila una campanya per facilitar les persones que dinin i sopin als restaurants i hotels de Molins de Rei es puguin endur una carmanyola al menjar quan no ha estat consumit, distribuir als restaurants i hotels de la vila adherits a aquestes campanyes amb aquestes bosses i aquestes carmanyoles, organitzar conjuntament amb els restauradors de la vila una jornada sobre el malbaratament alimentari que serveixin de formació pels propis cuiners, elaborar un estudi per quantificar el malbaratament que hi ha a les escoles de Molins de Rei perquè conjuntament la comunitat educativa i les cuines dels centres dels propis alumnes prenguin consciència de la importància que té no llençar el menjar en bon estat, iniciar un programa municipal de reaprofitament i canalització d'excedents alimentaris dels menjadors escolars dels centres educatius de Molins de Rei cap als col·lectius que estan en situació de vulnerabilitat, iniciar l'execució d'aquest programa amb un estudi i una prova pilot en el primer semestre de 2016, incloure en el marc de la Fira de la Candelera, ja hauria de ser per la propera, evidentment, tallers de cuina del reaprofitament i dinar solidari de cuinats amb sobrants com a acte de conscienciació per tots els molinencs, estudiar la taxa de residus per als establiments comercials per tal de planejar una discriminació positiva als establiments que estiguin col·laborant contra el malbaratament alimentari, traslladar aquests acords als bars, als restaurants, als hotels de la vida, a les AMPAs, al Consell Escolar Municipal i al Consell de Fira i fer-ho públic en els mitjans de comunicació local. Gràcies. Gràcies, Eduard. S'obriria el torn d'intervenció. Ens demanarà la paraula el senyor Carles Ros, en nom de la CUP. Bé, bon vespre. Com a candidatura d'Unitat Popular ens hem sumat a aquesta moció per combatre el malbaratament alimentari. L'actual situació de greu crisi econòmica que estem patint ha ocasionat una marcada pèrdua de teixit productiu i de llocs de treball que fa que cada vegada hi hagi més persones que pateixen una situació de pobresa fins al punt que tenen moltes dificultats per accedir a les necessitats bàsiques com són l'habitatge i l'alimentació. Les retallades dels governs de l'Estat i de la Generalitat per fer front a la crisi han comportat la reducció de drets, prestacions i serveis que feien de suport i de coixí a les famílies amb les rendes més baixes, com per exemple la modificació dels criteris per tenir un dret a la renda mínima d'inserció que han suposat una gran reducció de les persones que en poden fer ús. Diferents ONGs i agències de les Nacions Unides han alertat els últims anys que una quantitat immoral de fruita, carn, cereals i peix acaba les escombraries i cada català, com ha dit abans l'Eduard, malbarata 35 quilos d'aliments que es podrien aprofitar, mentre un gruix massa gran de la població catalana viu sota el llindar de la pobresa energètica i alimentària. Més enllà, el malbaratament d'aliments també té implicacions sobre la pobresa a escala mundial, ja que l'augment de la demanda d'aliments als països desenvolupats i en desenvolupament provoca l'increment dels preus dels aliments a tot el planeta. I el malbaratament del menjar també té efectes ambientals. La producció d'una tona de menjar, la seva elaboració i el seu tractament com a residu comporta les emissions de 2 tonelades de diòxid de carboni, fent augmentar encara més l'efecte hivernacle. És imprescindible que el consum de la
que el conjunt de la societat i dels partits polítics trobem solucions alternatives a aquesta dinàmica absurda de malbaratament d'aliments, mentre que, per contra, hi ha persones que no poden accedir a una alimentació ni tan sols de subsistència. Per tot això, com a CUP, agraïm al grup d'Esquerra que hagi acceptat ampliar la moció per actuar en supermercats i menjadors de centres educatius, així com engegar campanyes per conscienciar la població de Molins per revertir aquesta situació. Gràcies, Carles. Demana la paraula la senyora Anna Aroca, en nom de Molins Camina. Bueno, en primer lloc, agrair també als companys d'Esquerra no només que hagin presentat una moció tan interessant com aquesta, sinó també que hagin tingut a bé sentir la nostra opinió i afegir-la, i per això també ens sumem a aquesta moció. Bueno, la part en la que nosaltres hem intervingut ha estat bàsicament el tema dels menjadors escolars. És un tema que ja estaven treballant, ja ho vaig parlar amb la Sílvia, principalment perquè treballo al Consell Comarcal del Vallès Occidental i allà ja s'està fent. Des de fa 2 anys que va començar la prova pilot, ara mateix penso que és, no sé si són 7 o 8 municipis els que estan adherits. Tenim una cua de gairebé tots els municipis ja, els grans, que no ens hem atrevit encara a començar amb els grans per entrar també en aquest projecte. Ja pot ser Castellà sigui el més gran que ha entrat recentment. I bueno, de dintre de tot el projecte, que també engloba el tema de restauració i pedagogia i demés, potser el que millor està funcionant precisament és el dels menjadors escolars. Sí que és veritat que les escoles necessitarien, potser, no sé si totes, però algun tipus d'ajuda, potser del govern, perquè han de congelar la comida cada dia i després un dia per setmana passa una empresa a fer la recollida i directament s'envia o al banc d'aliments o a Càritas, depèn de... No sé, això s'ha de parlar. I bueno, crec que és un projecte molt, molt, molt interessant i que està sortint molt bé, que s'està aprofitant moltíssim menjar. En aquest sentit, jo, com he dit, que ja estic vivint aquest tema per experiència pròpia, doncs em poso a disposició dels membres del govern municipal per qualsevol tipus d'ampliació d'informació o de contactes que necessitin per tirar el projecte endavant. Gràcies, Anna, i segur que ho tindrem en compte. Demana paraula el senyor Pere García, en nom d'Iniciativa. Sí, entenem la preocupació d'Esquerra Republicana i la compartim. Cal buscar i posar solució a aquest desperdici. És realment penós veure les persones remenant per les escombraries per manca d'aliments. Estem totalment d'acord amb que cal fer molta pedagogia i sensibilització. És una autèntica pena que cal corregir. Per tant, donarem suport a la moció. Molt bé. Demana paraula el senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Sí, jo seré molt breu. O sigui, nosaltres estem a favor, és una moció constructiva i bueno, volem una millor nutrició al nostre poble i ens agradaria acabar amb la desnutrició del nostre poble que n'hi ha. Gràcies. Gràcies, Francisco. Demana la paraula el senyor Miquel Saragossa, en nom del PSC. Bé, jo ho he comentat abans amb els companys, nosaltres en la filosofia la compartim al 100%, creiem que està molt ben treballada. Jo afegiria una cosa, ja, alguns entendran el que diré, crec que és un bon moment també per treballar el quilòmetre zero. El producte quilòmetre zero ens ha d'ajudar que aquesta proximitat faci que aquests pagesos que tenim, per exemple, al nostre mateix municipi o altres municipis, no sé, hi ha molts... sector agrari a Molins. Molins té un... Perdoneu, perquè no sé... No. Escolta, té una fira que farà 167 anys, que és una tradició agrícola i ramadera. Molins de Rei és un municipi agrícola històricament, no podem desaprofitar. Tornem a tenir gent que aposta sincerament pel quilòmetre zero, pel producte de proximitat, i aquest és un bon exemple de com hauríem d'intentar treballar amb aquests sectors per aconseguir que aquests excedents que tenen de producció no es quedin ni als camps ni es quedin a mig camí. Jo crec que això ens entenem tots el que volem dir. I només que també estem d'acord, creiem que qualsevol acord s'ha de prendre amb el consens, evidentment, de la comunitat educativa. Jo crec que l'Anna ho deia, segurament estaran encantats tant les AMPAs, que són les que gestionen els centres en això, però ens hem de consensuar, perquè efectivament si no hi posem mitjans i no consensuem amb ells podem trobar un problema, i jo crec que això és el que hauríem de parlar. En la mateixa mida, el sector de la restauració, crec que li hem de donar la volta en aquesta, no? Que no ho vegin com una agressió, sinó al contrari, que ho vegin com un ajut i una millora que ara a la mateixa manera d'explicar ells què fan.
Per això jo li explicava el tema de la Carmanyola, que per mi és l'anècdota, és a dir, que si, la, si hem de treballar a posar o no posar-la, jo crec que és l'anècdota, però o buscar la fórmula perquè aquests menjars arribin a l'usuari final. Nosaltres el que us proposem és que incorporem aquesta, no, el buscar aquest consens, entenem que estem al 100% d'acord en aquesta moció i que sobre la Carmanyola, que ja és una Carmanyola o el que sigui, que ho estudiem, el que sigui, perquè efectivament això es pugui fer, però que no sigui una condició, sinó que hem de veure consensuadament amb el sector com ho podem fer per treballar-ho. Nosaltres ho recolzarem aquesta moció, estem d'acord i la votarem a favor. Gràcies, Miquel. Té la paraula la senyora Carme Madurell en nom de Convergència. Sí, ui, ara. Bueno, a mi em sabria greu tancar aquest clima que hi ha, però amb el grup de Convergència Democràtica estem d'acord amb el fons, evidentment, d'aquesta moció, part de l'exposició, però no en les accions. Em sap greu que no l'hagis llegida, perquè potser ara no s'entendrà exactament tot el que dic. Jo m'he preparat una exposició amb el que et diu tota la moció, que hi ha coses que, quan tu ho has explicat, si fos el que diu la moció, estaria encantada a la vida i aplaudint, però tal com està expressada tota la moció en si, no, hi ha alguns considerants que m'agradaria exposar, d'acord? Aleshores, bàsicament es considera que estem barrejant conceptes, no com us he explicat tu, sinó tal com està la moció. No sé si és pel fet de que finalment hi heu afegit coses i tal, però creiem que una cosa és la conscienciació en general que s'ha de tenir la població sobre aquest tema i la llibertat de cada un d'emportar-se el menjar d'un restaurant i la facilitat que el restaurant pugui posar o no, que a mi em sembla que no hi ha massa dificultats, però és veritat que caldria potser que tothom es consensi que allò t'ho pots emportar, perquè fa una mica de vergonyeta, i el restaurant gairebé t'ho dona d'amagat, per què no? Vull dir, es pot fer, vull dir, als Estats Units en donen fins i tot l'ampolla de vi amb un tap, vull dir que no passa res. I, repeteixo, es barreja amb la problemàtica alimentària de les persones amb problemes econòmics i socials que podem tenir. Clar, la moció parla d'accions a restauració, a escoles, a supermercats, a fira. Clar, jo personalment, que porto una regidoria que està molt en contacte sempre amb el sector doncs, del comerç i dels restauradors, clar, més que traslladar els acords, creiem que primer s'hauria de parlar i consensuar amb aquests sectors abans de fer-los imposicions, a més amb uns plaços de temps que està a la moció, això derivada d'aquesta moció. Les regidories que estem vinculades a aquests sectors no actuem mai sense parlar amb aquests sectors que són molt potents a Molins de Rei, que ens ajuden molt i que sempre estan oberts a tot. Llavors, clar, ens dona la sensació que estem com imposant una mica amb la moció. També una cosa que m'ha xocat bastant és que sembla que, bueno, que l'oposició teniu com una fixació reiterada en donar una imatge de Molins de Rei moltes vegades que no és. Jo potser m'he pensat que de vegades les mocions són genèriques i s'adapten millor a unes poblacions que a altres. No vull dir que Molins de Rei ens escapem de la crisi i els seus efectes. Hi ha gent que ho està passant malament, hi ha gent que, com ha dit el Francisco, té gana i tot això és molt cert, però també apel·lo una vegada més que en lloc d'imposar actuacions a cop de moció, potser ens podem proposar doncs, aquestes actuacions, expressar-les d'una altra manera i també que evidentment que treballem perquè totes les persones que vosaltres coneixeu, que trobeu, que hi hagin bosses, que hi esteu en contacte, que tinguin carències, sisplau, les adreceu a serveis socials per poder fer plans de treball i ajuts personalitzats que moltes vegades són molt més efectius que plans generalitzats. Evidentment que estem oberts a qualsevol optació que potser doncs, no se'ns ocorreix o potser sí que hi ha algun motiu pel qual no ho portem a terme, aleshores es parla. Només dic que en aquests moments des de serveis socials, conjuntament amb Creu Roja, tenim el problema d'aliments frescs que ja va començar fa uns quants anys i que es distribueixen al punt de suport a les famílies. Això va ser un avenç molt gran a Molins de Rei. Es va obrir el punt de suport a les famílies bàsicament perquè hi piguessin els congeladors i un lloc per agatzemar menjar fresc en condicions. No tot aquest sistema, vosaltres ho dic, que és molt més complex. I també s'està implementant en aquests moments el sistema de targeta moneder que, a través d'un estudi de serveis socials, serveix perquè hi hagin usuaris que puguin comprar directament als supermercats amb la targeta, escollint els productes que millor s'adapten a les necessitats de cada família o per temes culturals, molt també pot passar. Realment el tema de l'alimentació és molt complex i és sabut també que per llei està prohibit que segons quins casos, com per exemple els excedents de càterings, no es poden redistribuir, o que també és dificultós en altres casos. Bàsicament, imagineu l'exemple doncs, que un càtering ha sobrat menjar d'un banquet i el distribueixen i això fa mal. Ha fet mal perquè estava malament en origen o ha fet mal perquè la persona que ha rebut aquest menjar doncs, en un moment determinat no l'ha amagatzemat com calia. Llavors és un tema bastant complex.
El Consell Comarcal del Vallès, que ha desenvolupat aquest projecte, realment el felicitem i m'agradaria que l'exportessin als de la resta de consells comarcals, al qual estaríem encantats de tenir-nos-hi els primers, que això es desenvolupés realment al Baix Llobregat. I realment cal una estructura molt, molt seriosa per fer una actuació d'aquest tipus. Realment una vila no pot liderar una actuació d'aquest tipus perquè cal congelar-lo. Per exemple, aquesta empresa, la Recooperem, realment doncs, se'n fa càrrec i realment ja estic més o menys posada en aquests temes per un altre sector i realment és molt complicat, però realment s'ha de fer. Realment és veritat que es llença molt, molt menjar, però són temes que no podem fer així de cop i volta perquè sobretot també hi ha una legislació molt, molt dura. Per tot el dit i com a punt més important de tot això, considerem que abans de presentar totes les actuacions que afecten a tota una sèrie de sectors d'aquí Molins de Rei, nosaltres, com que hi estem d'acord, però hi posem aquests pros, ens abstindrem. Gràcies. Gràcies, Carme. I tindrà la paraula l'Eduard per tancar el torn, per tancar el podi. Sorprenent. Bueno, volia clarificar un parell de conceptes només. No és una moció que parli de la malnutrició ni de la pobresa. Parla del reutilitzament alimentari. Val? I que quedi clar, jo personalment he anat a la Creu Roja i he vist els congeladors i em sembla que no, aquest tema aquí no anava per aquí. I fer un seguit de comentaris més. La regidora Madurell, que sempre acabem topant, no sé què passa, però no serà personal. No ho fem a cop d'emoció, sap? Sap què passa? Que som un partit polític de l'oposició i ens mirem els pressupostos i els pressupostos no contemplaven res al respecte, ens mirem les ordenances, no contemplaven res al respecte, ens mirem el pla d'actuació municipal, per cert, infumable, no contractaven res al respecte, arriba en ple i presentem una moció. A mi em sembla que els grups de l'oposició tenen tota la legitimitat del món i personalment tenim el deure, no?, d'intentar aportar propostes. Aquesta proposta, que està en un to absolutament constructiu i positiu, també que quedi clar que volia generar un ampli consens, i era la intenció de generar un ampli consens perquè l'Ajuntament, conjuntament inclús proposant-ho a altres administracions, de la forma que sigui, comencés a treballar en aquest sentit. Jo ja sé que aquesta moció els portaria una mica de feina, però ens toca, vull dir, és el que som, ens posem una llista, ens posem de regidors i sabem que això porta feina. Per tant, em sembla que no acabo d'entendre el problema de l'abstenció. En aquest cas, entenc que Convergència s'abstén i el PSC vota a favor. Sí? No és que... aquesta abstenció, jo li volia fer, com que no ens ho ha dit fins ara això, com que no ens ho, no sé, si m'ho hagués dit, hagués intentat incorporar, perquè el Miquel ha vingut, jo pensava que el Miquel venia com a govern, ara ha descobert que no. El que li proposo és el punt 4 de la moció, val? Que diu, no sé si és un procediment habitual en el ple, però el punt 4 de la moció... Pots fer-ho, Eduard, tu com a proponent pots fer-ho. El punt 3 de la moció, perdó, que posa a distribuir els restaurants, hotels de la vida, adherits de campanya, les carmanyoles i les bosses, el retirem, perquè és l'anècdota de tot el que proposem, és el menys important des del nostre punt de vista, i així intentem, aviam si Convergència pot votar a favor i fem l'ampli consens que a nosaltres ens agradaria, perquè nosaltres l'esperit de fons és que els molinencs sàpiguen que això està en marxa, que quan un molinenc entra en un restaurant o un hotel a dinar o sopar, els treballadors del restaurant, els hotelers, no vagin amb por, que tinguin fins i tot, no? Quan algú li escolti, el menjar que ens ha sobrat ens podeu portar, diguem, porti sal, i tingui aquest opuscle en el qual li donem, no?, possibles solucions. O sigui, volem fer això. O sigui, no som intrusos de res. I, evidentment, em sembla que en tot moment diem amb consens amb la comunitat educativa pels menjadors, amb consens amb el sector i els gremis. Per tant, si podem fer això i tenim el vot favorable i ens estalviem una divisió del govern, per cert, doncs perfecte. I si no, doncs mira, endavant. No, pots fer-ho. Aquesta proposta, en tot cas, entenc que la vostra concreta sí que queda clarament recollida i sí que Convergència, en tot cas, faria algun aclariment. I si ens posaríem d'acord, canviaríem aquest text, es votaria o no. Carme? Val, jo el de la carmanyola, sincerament, és una cosa que sí que hem parlat amb el Miquel, bàsicament per un tema pressupostari, val, si hi havia pressupost o no per cobrir això, i per això és ell el que ha parlat amb vosaltres. A mi realment el que em preocupa és, a part ja dic, de la sensació primera que m'ha donat, és el punt vuitè. És el vuitè el que bàsicament, val, de que, aviam, nosaltres tenim uns recursos econòmics i de personal
que ja sabem els que són i són limitats. El que no podem fer, i seguint amb el tema catòlic, és desvestir un sant per vestir-ne un altre. Aleshores, el que no pot ser és que parem els programes que estan funcionant per començar tota una sèrie de programes que poden ser molt macos i poden estar molt bé a mig, llarg plaç, però no ara mateix. O sigui, ara no ens podem posar a fer això. Necessitem, o sigui, que ja se'ns estigui dient que el mes de juny hauríem d'haver fet no sé què i posar-ho en marxa el mes de setembre, pel que jo entenc aquí, aquest és el punt realment que, sí, és que, tenim, eh? Bueno, que també no hi estic massa, o que no hi estem d'acord. O sigui, nosaltres el que per tant proposaríem és que es consensués amb la comunitat educativa i amb els comerciants l'aplicació d'aquesta moció, és això. I en aquest Ara tampoc entrarem en un diàleg ara, però això, la moció des del nostre punt de vista i ho reflecteix i ho diu literalment, no? Que és el consens amb, per tant, no sé per què no... proposo retirar un punt que veig que tampoc es farà canvi de votació. El punt 8 sí que no el canviarem, perquè llavors, que és el que deia allò de l'estudi, perquè em sembla que perd tot el fonament, o sigui, sí que perd un gruix important. Però el 8è no diu l'estudi, diu iniciar l'execució d'aquest programa amb un estudi i prova pilot durant un primer semestre del 2017, sí, del qual ja s'han menjat un mes. Pots parlar quan jo doni la paraula, gràcies. Sí, és el que diu, és que em sembla que, torno a parlar a la meva àvia, pobra, que el moviment Estemos Andando i se hace camino al andar, i això també és Machado, posem-nos-hi, d'acord? Posem-nos-hi. En tot cas, jo entenc, però al final toca fer aquí... Entenc que la millor s'acceptaria, pregunto, jo, a Convergència, si es digués que es proposi la comunitat educativa a iniciar, proposar la comunitat educativa, és a dir, proposar a la comunitat educativa iniciar abans del punt 8, pregunto, no ho sé. Sí? No sé si això ho acceptaríeu, si no, has votat el qual. Vull dir, no? Has votat el qual, cap problema? Sí. Menys el punt que s'ha retirat, que han quedat. Perfecte. En tot cas, jo l'he afegit amb ella. Per tant, passaríem a la... perdó, ja he demanat la paraula com a presentadora també de copresentadora de la moció per tancar el punt, la Naroca. Sí, jo només volia fer-li un aclariment a la regidora Madurell que no estem incomplint cap llei al Consell Comarcal i que des del Consell Comarcal es va fer el projecte, però en realitat els que ho estan implementant són els municipis. Municipis molt més petits que nosaltres, molt més, potser amb menys recursos, en altres amb més. Llavors és un projecte que es pot fer i està funcionant prou bé, sobretot el tema del menjar escolar. És una qüestió de voluntat política. O la tenim o no la tenim. Molt bé, gràcies. S'ha tancat el punt i la discussió. Es passaré la votació amb aquesta modificació de l'acord 3. I, per tant, vots en contra de la moció? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 14, que és el punt número 13 realment, el punt número 14 de l'ordre del dia, que és una moció del grup municipal d'Iniciativa per Molins de Rei, en defensa de la qualitat de l'educació pública i dels llocs de treball d'educadores i educadors de la nostra P3, de la nostra comarca. I té la paraula el senyor Pere García per presentar el punt. Sí, bon vespre de nou. Atès que en els darrers mesos la comunitat educativa de la nostra vila i del Baix Llobregat ha viscut i viu amb preocupació i angoixa les comunicacions del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, amb les quals s'informa de manera opaca i sense deliberació i participació que, atenent el descens de la natalitat, podria existir una reducció de les matrícules de P3 de tal manera que el Departament d'Ensenyament podria obligar el tancament de grups de P3 a diversos municipis de la comarca per al proper curs. Atès que el sindicat Comissions Obreres ha presentat a diversos consistoris del Baix Llobregat una proposta de resolució on demana el no tancament de les línies de P3 dels municipis del Baix Llobregat, la disminució de ràtios a 20 alumnes per aula i la no supressió de personal docent a les escoles públiques. Atès que diferents plataformes, assemblees, marees grogues i AMPAs estan mobilitzades per lluitar per aquests mateixos objectius de manteniment i millora de la qualitat educativa i la no pèrdua de llocs de treball de l'educació infantil, atès que el descens de la natalitat sumant a la marxa de molts joves a la recerca de millors oportunitats de treball, així com famílies immigrants que tornen als seus països o busquen feina en altres llocs motivant el trasllat de l'unitat familiar,
amb el que suposa de pèrdua de potencial demogràfic pel nostre país, farà que en un futur proper el problema sigui més greu. Estem parlant de prevenir el que en els propers anys a la nostra vila es puguin perdre línies d'educació pública infantil i fins i tot afectar a més d'una escola pública obrint el pas a la pèrdua d'una línia sencera a tot el centre educatiu o, en el pitjor dels casos, el primer pas pel tancament d'una escola. Atès que posar la mirada exclusivament en termes economicistes per la reducció de costos és tancar-los a replantejar i proposar un altre escenari molt més positiu, obert, progressista i social, ja que sustentar la decisió només amb un estalvi econòmic tancant grups és una postura que perd el sentit més estricte de l'educació, que és fonamentar l'aprenentatge i el desenvolupament integral de la persona, per a esdevenir ciutadans i ciutadanes lliures, crítiques, formades i compromeses amb el futur. Atès que constatem que l'escola pública no és l'única finançada amb recursos públics, existeix la xarxa d'escoles privades concertades que també es financen als pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Però, no obstant, quan es tracta de retallades en educació o, com en aquest cas concret, de tancament de grups o línies, el Departament d'Ensenyament no es planteja incloure les escoles privades concertades amb la seva programació. No només es produeix aquesta discriminació positiva, sinó que se les afavoreix financerament. Les escoles concertades mantenen el concert en grups de P3 amb 19 alumnes, mentre que la pública, les ràtios, estan a 25 alumnes o fins i tot un 10% més. Els pressupostos de la Generalitat pel 2015, la subvenció a escoles privades concertades ha pujat al 17,3%, mentre que els pressupostos en educació pública es manté retallat en xifres per sota del 2010. El deteriorament de l'escola pública per part de la política del govern de la Generalitat de Catalunya va en paral·lel a l'afavoriment de les escoles privades concertades. Des del nostre grup municipal creiem que cal fer una lectura diferent de la conjuntura i la situació pel proper curs a la nostra vila i amb l'abastament supramunicipal i de país que pot comportar aquesta solució adoptada, que la consideraríem purament economicista i que forma part d'un procés i decisions profundament ideològiques i de canvi de model educatiu que el govern de la Generalitat de Catalunya està imposant en el nostre país i que no és un altre que el deteriorament conscient de l'escola pública i l'inequívoc afavoriment de l'escola privada. Nosaltres entenem que hauria d'aprofitar-se el descens de la natalitat per reduir les ràtios a les aules, millorar la qualitat educativa i amb l'atenció i a la diversitat, alhora complexa de gestionar amb un ràtio de 25 alumnes per aula. Entenem aquesta circumstància com a una oportunitat de millora pel nostre sistema educatiu, per l'èxit escolar i també per la millora de les condicions de treball del col·lectiu professional de mestre. Atès que existeixen altres mesures en el context de reducció de matriculacions a P3 que donarien un impuls a la millora de la qualitat educativa, que passarien per no tancar cap grup ni aula de l'escola pública, cap reducció de la plantilla de mestres, reducció de la ràtio d'alumnes per aula, de ràtio, perdó. Considerant que en el cas d'haver-se de tancar línies o aules, en els propers cursos s'ha de tenir en compte també la privada concertada, a la qual la llei li assigna ser complementària de l'escola pública, cosa que no sempre es compleix. Atenent que en un context de retallades els fons públics s'han de destinar a l'escola pública i s'han d'anar reduint el finançament a la privada concertada. Per aquestes consideracions, no compartim la deslleialtat de l'actual govern de la Generalitat de Catalunya envers els compromisos de finançament i de planificació educativa amb els nostres municipis. I vivim amb molta preocupació la seva manca de diàleg i col·laboració amb la comunitat educativa i la marginació que els governs locals actualment patim respecte a les decisions educatives del nostre país. Atès que l'educació i l'escola pública és un instrument de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats, reduir en educació és empobrir les persones, la ciutadania i el nostre futur. Amb l'objectiu de vetllar per la qualitat de l'educació dels nostres pobles, viles i ciutats i denunciar aquestes accions que la posen en perill i trenquen el consens i els acords assolits en els darrers anys a Catalunya, el grup municipal d'Iniciativa per Molins de Rei, més de l'Ajuntament de Molins de Rei, proposa al ple els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a les intencions transmeses pels serveis territorials d'ensenyament del Baix Llobregat, segons els quals es proposa la desaparició de 20 línies de P3 al curs 2016-2017 al Baix Llobregat, tot demanant als serveis territorials del Baix Llobregat que per escrit descartin aquesta iniciativa.
Segon, demanar al Departament d'Ensenyament que obri un espai de diàleg amb la comunitat educativa i els governs locals per tal d'analitzar les dades i adoptar les mesures que afavoreixin l'educació, la seva qualitat i l'impuls a l'èxit escolar, tot reforçant els centres públics que podrien, entre altres, fer efectiva una reducció de ràtios fins a 20 alumnes per als nous grups de P3 i garantir el manteniment de les plantilles de treballadors i treballadores actuals. A l'hora de demanar aquest mateix espai de diàleg a la nostra vila, demanem aquest mateix espai de diàleg amb la nostra vila, amb la comunitat educativa i Assemblea Groga de Molins de Rei. Tercer, exigir que les escoles finançades amb fons públics però de titularitat privada siguin tractades amb el mateix barem que l'escola pública en el cas de retallades. Quart, demanar al Departament d'Ensenyament que s'obri un procés d'acompanyament a l'escola privada concertada cap a l'escola pública o bé cap a la privada. Cinquè, reiterar l'oposició i la no col·laboració amb el Departament de... Reiterar l'oposició i la no col·laboració amb el Departament d'Ensenyament amb el cas de mantenir la seva política de fer perillar línies de P3 en centres públics a la nostra vila en els propers cursos. Sisè, traslladar els presents acords al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i als seus serveis territorials corresponents, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a les entitats municipalistes FMC i ACM i a la FAPAC, al Consell Escolar Municipal i a les ampes dels municipis i a l'Assemblea Groga. Moltes gràcies, Pere. S'obriria el torn d'intervencions. Demana la paraula al senyor Francisco García en nom de Ciutadans. Sí, nosaltres estem d'acord amb aquesta moció. Estem d'acord en no tancar cap línia, s'ha de defensar l'escola pública i, en tot cas, adequar els infants a cada línia. O sigui, tornar a la situació anterior a les retallades. Gràcies. Demana la paraula al senyor Roger Castillo en nom de la CUP. Sí, nosaltres també donarem suport a aquesta moció. És una moció que pensem que té l'encert d'un i dos conceptes que a vegades no van prou lligats en quan fas un argumentari al voltant de l'educació pública i de qualitat del nostre país, que un és la defensa d'aquest sistema educatiu i l'altre és també la defensa dels treballadors, que han sortit molt perjudicats en aquests darrers anys a través d'aquestes retallades, ja siguin des de la gent més precària, els vetlladors i vetlladores, fins a professors públics que han anat reduint ràtios de plantilles en aquests darrers anys. Aquesta moció va en la línia del que defensa l'Assemblea Groga de Molins de Rei, també la comunitat educativa de la nostra vila de forma molt majoritària. Per tant, pensem que és encertada, entenem que obre una mica el focus d'acció, que ho planteja també en àmbit comarcal, que està bé que totes les viles en aquest àmbit fem pressió conjunta i, per tant, per aquest motiu hi votarem a favor. Planteja dos arguments molt senzills que hem anat explicant moltes vegades aquests darrers mesos o aquests darrers anys des de Molins de Rei. Un és l'oposició rotunda al tancament de línies de P3 i l'altre, lligat a això, és que davant la baixada de natalitat és plantejar-la com una oportunitat molt bona, immillorable, podríem dir, per acabar reduint ràtios a les aules que bona falta ens fa. Per aportar alguna dada més al que ja explica la moció, explicar que fa un parell de cursos, quan analitzàvem aquests tancaments de línies de P3 que ja s'estaven produint i que, per tant, el que està plantejant-se de cara al curs 2016-2017 no deixa de ser una continuïtat de tot allò que ja hem anat patint en aquests darrers anys, es miraven dades, després de fer tot aquest període del Departament d'Ensenyament, de contactar amb els centres, d'explicar-ho als municipis, en què acabaven tancant 36 línies de P3 per aquell curs que era del 2014-2015. En aquell cas, d'aquestes 36 línies, 35 es tancaven a l'escola pública i només una formava part d'aquesta escola privada concertada del nostre país, que són dades prou clarificadores quan a la moció, per exemple, diu que se les afavoreix financerament quan parla d'escoles privades concertades, que pensem que no només això, sinó que a més també s'hi ha treballat en aquests darrers anys de forma força descarada, no només financerament, sinó també en termes de recursos humans. D'altra banda, la moció sí que pensem que estaria bé que pogués incorporar, o nosaltres ho volíem afegir també al debat, totes aquestes subvencions que es donen a escoles privades concertades, que a més de funcionar en forma de subvenció pública o d'alguna ajuda pública en el seu dia a dia, també continuen segregant alumnes per raó de gènere, que això és una realitat al nostre país, que això hi ha diversos estudis que ho han anat demostrant aquests darrers anys, diversos reportatges, diversos informes del Síndic de Greuges que demostren que estem parlant d'aportacions molt quantioses pel que fa comparativament amb la resta del sistema públic
del nostre país, que tenim molts casos d'escoles vinculades a l'Opus Dei, algunes d'elles a la nostra comarca o a la nostra comarca històrica, podríem dir Hospitalet, sense anar més lluny, ja tenim dos casos d'escoles concretes que continuen rebent aquests diners en base a diverses concerts, subvencions que no estan establerts com a tals, però que sí que acaben l'any i acaben mirant quan han ingressat a través de l'erari públic, són xifres absolutament escandaloses, perquè qualsevol euro que superi la xifra zero en aquest àmbit, en què un pressupost públic del nostre país acabi destinant diners a escoles que continuen segregant alumnes per raó de gènere, nosaltres ens hi oposarem rotundament. De fet, en aquestes negociacions que podríem qualificar de complexes que hem tingut aquests darrers mesos entre la CUP i Junts pel Sí al Parlament de Catalunya, aquest ha estat un dels punts que hem posat sobre la taula de forma reiterada, que no hi ha hagut manera que Junts pel Sí ho acceptés, però que malgrat això, ara que ja tenim govern al país, des de la CUP seguirem insistint que aquesta és una necessitat indestriable a l'hora de defensar l'educació pública, que evidentment es retirin aquest tipus de subvencions o concerts si volem construir un país millor. Per tot això donarem suport a aquesta moció. Gràcies, Roger. Més intervencions? L'Eduard Suárez, en nom d'Esquerra Republicana. Sí, aquesta moció pel grup d'Esquerra Republicana, que té una visió supramunicipal però que té una visió comarcal, i quan parlem d'educació i de la comunitat educativa, tot el que passa a la comarca ens acaba repetint al municipi. És una moció que està treballada en el si del Fòrum Social del Baix Llobregat, un fòrum social en el qual nosaltres hi estem, conjuntament amb les forces d'esquerres de la comarca i amb els sindicats. Té el nostre suport i a més ens sembla que està molt bé, com deia el Roger, perquè defensa part dels alumnes, els docents, que a vegades tendim a oblidar-nos-en, i des del nostre punt de vista ens sembla que és irrenunciable perquè l'Ajuntament exerceixi la seva competència en la promoció d'oferta escolar i que en cap cas es podem permetre l'increment de la ràtio, i molt menys perquè s'hagi tancat una línia que ens podia arribar a passar no aquest curs sinó el curs que ve. Per tant, venen temps de lluita, venen temps de defensar l'escola pública. Nosaltres, que som republicans, pública, laica i popular, que deia l'Esquerra Republicana dels anys 30, i llavors ens tindran sempre el nostre suport, estarem sempre al seu costat i vetllarem perquè a Molins de Rei no es taqui cap línia, que segons les últimes reunions que hem tingut amb el Consell Escolar aquest any, sembla que no passarà. Gràcies, Eduard. Demana la paraula a la senyora Anna Aroca, en nom de Molins Camina. Bueno, jo seré breu, ja ho han dit gairebé tots els companys. Però bueno, sí, remarca que hi ha dues formes d'encarar la baixada de la demografia pel que fa a l'ensenyament, o bé baixar ratis i acostar-nos cada dia més al model d'escola nòrdica que tant ens agrada a tots, almenys de boquilla, o bé tancar línies, que casualment sempre són les escoles públiques. No només es tancen línies a la pública, sinó que es continuen concertant línies a la privada. Em sembla, si no m'equivoco, que el 2015 pujar un 6% el pressupost per a aquestes escoles concertades. Esperem que el nou govern de la Generalitat es comenci a notar la presència dels companys d'Esquerra Republicana, del suport que necessiten en algunes ocasions, dels companys de la CUP, per abandonar definitivament aquesta visió tan neoliberal de l'ensenyament i de les retallades que tan mal està ocasionada a les nostres escoles. Ja n'hi ha prou de retallades en l'ensenyament. Senyor Casals, vostè és un parlamentari, té el deure de defensar les escoles públiques molinenques com a alcalde d'aquesta vila i com a membre del Parlament català. Malgrat que això sabem que li implicarà anar en contra dels principis més bàsics del seu partit. Gràcies, Anna. Demana la paraula al senyor Pep Puiggarí, en nom del PSC. Hola, bona tarda. Nosaltres també votarem a favor de la moció, perquè al final, tal com s'ha dit, la comunitat educativa de Molins, el govern amb totes les accions que ha fet, la línia és la mateixa que defensa la moció. És cert que actualment, com deia el senyor Suárez, hi ha una mica de, per sort aquest any, tenim una petita diferència entre la línia de la comarca i la línia de Molins de Rei, però la moció ja parla en tema de prevenció i no ens oblidem que sí. Els criteris segueixen sent els que segueixen sent, la guillotina segueix activa i els números poden fer que en qualsevol curs que vingui les línies segueixin baixant. Tot i això també una mica reivindicar la feina del regidor d'Educació i del govern en aquest sentit, que sempre té el diàleg cobert, té espais de diàleg, tant sigui amb les comissions de planificació, el Consell Escolar,
Bueno, al final, la unió que té una mica Molins de Rei actualment amb aquesta línia, doncs l'hem d'intentar seguir mantenint, doncs donant tota la informació possible, intentar doncs, posar-nos tot d'acord per seguir una mica doncs, pressionant a la Generalitat doncs, perquè això intenti canviar. Gràcies, Pep. Té la paraula la senyora Eva Folquent, de Convergència. Hola, bona nit. Jo... Per començar, no entraré tant en dades, entraré més en un tema de concepte. Des del grup de Convergència Democràtica de Catalunya volem sobretot comunicar el nostre total conformitat envers el manteniment i a la millora de la qualitat educativa i a la no pèrdua de llocs de treball de l'educació infantil en el nostre país. Estem d'acord en que la societat necessita governs altament implicats en polítiques d'educació que ens encaminen cap a aquelles millores de qualitat i per això es va crear el Pacte Educatiu Català. Aquest pacte educatiu és possible si hi ha voluntat i si es té en compte tots els sectors, inclòs l'escola concertada. A Catalunya el pacte va ser possible gràcies al consens entre el govern i l'oposició. L'educació no és una cosa d'alumnes i professors, sinó de tota la societat. I quan diem tota, és tota. Recordar l'any 2002 que hi va haver una conferència nacional amb un gran debat i uns anys després es va fer un pacte per analitzar la millora del sistema. Finalment es va crear la LEC, que va permetre a partits polítics, tant com a representants del conjunt de la societat, construir un text legislatiu. Cal dir que la LEC reconeix el Servei Educatiu de Catalunya i en cap cas té l'escola concertada com a subsidiària, sinó que fins i tot reconeix el dret de creació de centres diferents del que proveeix l'administració pública. També la Comunitat Europea és garant de drets de pares a escollir el centre educatiu. Cal dir que la llei per si sola no garanteix la reducció del fracàs escolar i que fa realment millorar el sistema i redueix l'abandonament escolar és la gestió. I per aquest motiu, el Pacte d'Educació garanteix que puguem dedicar-nos a la gestió. La llei catalana va apostar pel Servei d'Educació de Catalunya com a ens que agrupa totes les escoles finançades amb pressupost públic i que obliga d'accedir a través d'una única preinscripció. Per això considerem que no es pot parlar de comunitat educativa sense tenir en compte l'escola concertada. Defensar l'escola pública com a element a garantir la qualitat de l'educació no és incompatible amb la defensa de l'escola concertada, formada per milers de centres educatius que han estat i són part de la realitat i de la història de Catalunya, iniciatives socials, professionals i religioses de les escoles de Catalunya, que han apostat per l'educació d'infants i joves i han col·laborat a construir un model pedagògic de qualitat i ric en diversitat, i que cal preservar. L'actual model de concert educatiu aposta per seguir treballant i garantir, sobretot, el dret a escollir de les famílies. Aquest model de concert permet a les famílies justament la lliure elecció d'escola i que està avalat per milers de famílies que confien en aquest sistema educatiu dels seus fills i filles. Ara ja entrant en el que seria l'afectació directa a la nostra vila, a Molins de Rei, el departament ja ens va anunciar que sortiríem oferint a la vila 12 grups de P3, que era el que es demanava a la vila. Per tant, entenem que envers el tema principal de la moció ja està resolt. D'altra banda, quan vostès ens diuen que s'ha d'acompanyar les escoles a definir-se entre privada o pública, resulta un tant decebedor veure que no és que defensin un sistema únic d'educació de qualitat per a tot el país, sinó que el que fem és carregar-nos una classe social mitja i, de pas, el dret a decidir de les famílies. El que hem de transmetre a les entitats, agrupacions, departaments educatius i al Consell Escolar Municipal és la idea d'acceptació de pluralitat absoluta dins de la vila, que aconseguir parlar tan sols de comunitat educativa, no de pública o concertada, que és el que fem normalment. Tots i cada un dels alumnes d'aquesta vila han de tenir garantit el mateix tracte, sigui quin sigui el model educatiu que en llibertat varen triar els seus pares. En xifres, enguany parlem d'uns 1.080 alumnes a la vila de Molins de Rei a les escoles concertades. Dit això, ens comprometem fermament a seguir defensant l'educació de la comunitat educativa en tota la seva totalitat i a treballar per defensar el dret de decidir de les famílies, bàsicament un dret del que insisteixo, fins i tot la Comunitat Europea se'n fa defensora.
Entenem que d'altra manera seria una invasió dels drets que ens assisteixen com a pares a poder triar. Per tant, el grup polític de Convergència Democràtica de Catalunya no pot votar a favor de la moció. Gràcies. Gràcies, Eva. I per tancar el punt, tornaré la paraula al senyor Pere García. Sí, en tot cas dir-los que nosaltres no tenim la més mínima intenció de carregar-nos de res, abans al contrari, d'afavorir precisament a la majoria d'alumnes, de nens i de nenes i de famílies. En tot cas, podríem estar més o menys d'acord amb que són conceptes, però la nostra intenció és ben al contrari del que vostès ens diuen. Ajudar i potenciar l'escola pública com a garant per poder arribar a tothom i formar els nostres nens i les nostres nenes. Gràcies, Pere. Així doncs arribem a la votació d'aquesta moció. Vots en contra de Convergència. Abstencions. No n'hi ha cap. Vots a favor de la resta de grups i, per tant, queda aprovada. Passaríem a l'últim punt com a mocions, que és la moció que presenta els Ciutadans sobre el protocol educatiu contra la transfòbia i assetjament escolar per identitat de gènere. I té la paraula a presentar-la el senyor Francisco García. Bé, moció protocol educatiu contra la transfòbia i acoso escolar per identitat de gènere. S'expone que el dia 27 de maio del 2010 s'aprovó en el Parlament de Catalunya la Ley 14/2010 de los derechos y oportunidades en la infancia y adolescencia. El día 2 de octubre de 2014 se aprobó en el Parlament de Catalunya la Ley 11/2014 para garantizar los derechos de lesbianas, gays, bisexuales, transgéneros e intersexuales y para erradicar la homofobia, la bifobia y transfobia. El día 22 de julio del 2015 se aprobó en el Congreso de los Diputados la Ley 8/2015 para la protección de la infancia y a la adolescencia. Esta ley, junto a la Convención de los Derechos de los Niños de Naciones Unidas, reconoce que todo menor tiene derecho a que su interés superior sea valorado, considerado en todas las acciones y decisiones que lo conciernan. Esta última expone, además, que se tenga en cuenta la preservación de la identidad, cultura, religión, convicciones, orientación e identidad sexual. En definitiva, el libre desarrollo de su personalidad. Este último punto, además, recogido también en el artículo 10 de la Constitución española, estas tres leyes intentan responder a las necesidades de un sector importante a la población y por las que la mayoría de grupos parlamentarios llegaron a un acuerdo para poder dar solución a las necesidades que en gran parte estas leyes reconocen. Y decimos, intentan porque a fecha de hoy, tanto la Ley 14/2010 y la Ley 11/2014, ambas autonómicas carecen de disposiciones reglamentarias para poder hacerla efectiva. Y como consecuencia de esta dejadez, tenemos que asistir a episodios de acoso escolar, como el ocurrido el pasado 24 de diciembre del 2015, donde Alan, menor transexual, tras el acoso continuado sufrido en varios centros educativos donde estudió, acabó quitándose la vida. Es por eso, por la voluntad de acelerar la implementación de soluciones ante estos casos, presentamos el borrador de un protocolo que intenta facilitar la labor que, en este sentido, consideramos debe realizar tanto la Concejalía de Educación, la Concejalía de Igualdad como la Consellería de Enseñamiento. Un protocolo que queremos dejar abierto a entidades, centros educativos, AMPAs, partidos políticos y a la ciudadanía en general. Acuerdos. Instar a la Consellería de Enseñamiento de la Generalitat de Cataluña a que desarrolle un protocolo específico en el ámbito educativo sobre el acoso escolar por orientación sexual o identidad de género. Segundo, instar a la Generalitat de Cataluña a que desarrolle reglamentariamente las leyes 14/2010 y 11/2014, aprobadas en el Parlamento de Cataluña y que destine en el siguiente ejercicio presupuestaria una partida con recursos suficientes para que puedan desarrollarse de manera efectiva. Tercero, que en el Consejo Escolar Municipal se presente la propuesta de protocolo que les ofrecemos para que sea trabajada, enmendada y enriquecida para que lo tenga en cuenta la Comisión de Igualdad y Educación, para poder implantarlo en la población de Molins de Rey, para posteriormente elevarlo al Departamento de Enseñamiento de la Generalitat de Cataluña. Y cuarto,
dar traslado de estos acuerdos al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i al Consell Escolar de Catalunya. Gràcies, Francisco. S'obriria el torn d'intervencions. Ho he aixecat a l'hora. Sí? Comença la Mireia Romo en nom de la CUP. Bé, bon vespre. Des de la CUP Molins avancem que votarem en contra de la moció presentada per Ciutadans Molins. Bàsicament, la moció i el protocol per nosaltres són directament una estafa hipòcrita i oportunista davant de les demandes de la comunitat LGTBI està fent aquests dies perquè s'implementi i es desenvolupi la llei 11/2014 del Parlament de Catalunya contra la violència contra els col·lectius de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. Com dèiem, ens sembla un insult i una falta de respecte als esforços i la lluita històrica contra l'homofòbia i la transfòbia de la comunitat LGTBI. Votarem en contra per 5 raons fonamentals. Des d'un punt de vista ideològic, Ciutadans no és res més per nosaltres que la metamorfosi que la dreta rància, conservadora i espanyolista ha hagut de fer davant el desgast de la marca del Partit Popular amb l'objectiu que els seus Chicago Boys, que són els de l'IBEX 35, i els titelles polítics que defensen els seus interessos no corressin el risc de quedar-se sense representació política i veiessin perillar els seus privilegis. Amb 5 exemples ràpids, però creiem que val la pena posar-ho sobre la taula perquè d'aquesta manera s'entendrà molt bé perquè la CUP votem absolutament convençudes en contra d'aquesta moció i d'aquest despropòsit de protocol, us ho il·lustrarem amb 5 exemples que segurament tots i totes coneixeu perquè han sortit molt a la premsa. El darrer maig, abril-maig de 2015, va saltar una mica la llum la relació del partit d'Albert Rivera amb l'extrema dreta. Després de fer-se públics alguns casos de militants ultradretans que apareixien a les candidatures de Ciutadans, arran que aquests fets sortissin a la llum, el partit es va veure forçat a expulsar una 60ena de candidats. És a dir, estem parlant de 60 persones que van anar fora del partit perquè va sortir a la llum certs vincles amb corrupció, amb la ultradreta. Mireia, jo sé sí. Que ara és complexa, és a dir, si pots, és a dir, estem tractant sobre el contingut de la moció, sí, les sí. Referències del partit, que les pot ser, jo demanaria que les abrogessis en tot cas, vull dir. És part de la nostra argumentació, perquè sí que creiem que és un tema... La consideració te la faig, tu a partir d'aquí... Bueno, crec que no és pertinent, perquè necessitem vincular a... la relació que Ciutadans té, com s'ha demostrat per diversos fotoperiodistes i certs estudis de mitjans de comunicació amb l'ultradreta, per poder explicar-li als ciutadans i ciutadanes de Molins de Rei perquè la CUP està a punt de votar en contra d'una moció per un protocol contra l'assetjament de la violència contra transsexuals i homosexuals, vull dir. Per tant, sí, gràcies, però m'agradaria seguir explicant-me. Bé. Com dèiem, més de 60 candidats implicats en casos de corrupció i llistes fantasmes, però és que aquest no era el problema només, i menys de cares a la defensa en contra que farem d'aquesta moció. És a dir, dintre d'aquests 60 expulsats hi havia persones d'ideologia feixista, neonazi i de partits d'ultradreta com la Falange i xenòfobs com Plataforma per Catalunya. És a dir, estem parlant que, com hem dit, des de certs periodistes i fotoperiodistes documenten abastament que hi ha com a mínim uns 15 casos documentats en què aquestes persones tenen relació amb Plataforma per Catalunya i la Falange i tots sabem i tots coneixem quin ideari, quins valors, quina ideologia política hi ha al darrere d'aquests partits, d'aquestes coalicions, i tots coneixem quina relació tenen aquests partits i aquestes organitzacions amb manifestacions a favor del genocidi que va implicar la Hispanitat el 12 d'octubre, qui es manifesta
cada 12 d'octubre i tots sabem què acaba passant quan acaben aquestes manifestacions el 12 d'octubre. Doncs bé, el que acaba passant, i si no hi heu anat mai allà als voltants a manifestar-vos en contra, nosaltres sí que ho hem fet, és que surten com psicòpates en busca de rojos homosexuals, transsexuals i surten a apallissar-los i surten una mica, diguem-ne, a fer mal. Per tant, em sembla que part d'aquesta argumentació és necessària per justificar la hipocresia, l'insult i el despropòsit que ens sembla que Ciutadans presenti una moció com aquesta. Vaig ràpid, però crec que és interessant que tot això es conegui. Segona qüestió. Per com ens hem anat documentant i amb un parell d'articles i estudis que s'han fet de la intenció de vot al Parlament de Catalunya, curiosament, en un 90% el partit de Ciutadans coincideix en la intenció de vot amb el Partit Popular. Per tant, que ens intentin vendre que Ciutadans és una cosa diferent que la dreta rància, com dèiem, conservadora i espanyolista al principi d'aquesta justificació, doncs finalment tu ets el que acabes proposant, el que acabes votant i el que acabes una mica defensant. Per tant, campanyes de rentada de cara a part, te'n vas a l'hemeroteca i no és que et trobis amb sorpreses, que això ho sap tothom que llegeixi mínimament els diaris, però són arguments de pes i estan contrastats. Tercer, al setembre de 2013, al setembre de 2013, incidirem això i potser altres companys ja passaran a parlar del protocol. Ciutadans va tenir l'oportunitat de condemnar el franquisme, d'acord, arran d'una moció que condemnava el règim de Franco i el feixisme presentada per Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa. Doncs bé, abans de la votació d'aquesta moció per veure si es posicionaven en contra o a favor, què fan? Surten de l'hemicicle, se'n van a fora i eviten encarar la votació. A veure, o estàs a favor del franquisme i del feixisme o no ho estàs. O A o B, no surts de l'hemicicle. Per tant, nosaltres, doncs, que no ens enganyin, que ja sabem que no els hi sap gaire greu que els nostres avis estiguin encara als bancals sense enterrar. I després un parell d'anotacions més. Curiosament, a Almeria i altres llocs del sud de l'estat espanyol, grups d'esquerra proposen mocions en contra de l'homofòbia i la transfòbia i, sorpresa, qui són els partits polítics que acaben votant en contra? Doncs PP i Ciutadans. No sé, és que parlo de despropòsit perquè és que no hi ha ni una coherència ja, ni una cosa cohesionada a nivell de tot aquest partit arreu del territori. I l'últim és que Albert Rivera, el desembre de 2015, agafa i diu que es posiciona en contra de la llei estatal de violència de gènere per... Bueno, acabo i ja està. Acabo això i ja està. Però és que és molt fort, és que és molt fort i crec que Molins de Rei no es pot permetre que, bueno, que personatges així campin i arrentin la cara, perquè és que de veritat em sembla antidemocràtic i em sembla que no pot passar per alt. Per tant, acabo i intentaré no allargar-me més. Albert Rivera critica la llei estatal contra la violència de gènere perquè diu que els homes estan més perjudicats que les dones i que no estan protegits per la llei. És a dir, a veure, a nosaltres, a les dones... Molt repassada, intenta fer un últim concepte. Doncs ja està. A nosaltres les dones ens maten pel sol fet de ser dones i ens mata un sistema criminal que es diu patriarcat. I aquest mateix sistema criminal és el que repudia, assassina, assetja i aplica bullying, en aquest cas de la moció que estem parlant, a totes les persones que mostren una diferència sexual. Per tant, com a CUP Molins de Rei, aquest és el nostre argumentari, deixarem l'argumentari sobre el protocol a altres companyes que segur que ho faran molt bé, però demanem que cap grup polític, que cap regidor ni cap regidora s'assumi aquesta moció i que rebutgi qualsevol proposta que vingui d'aquest grup polític, perquè és hipòcrita. Té la paraula el Marc. Gràcies. D'Esquerra Republicana. Bé, bona nit. Per començar, voldríem dir que no dubtem gens
de la bona fe del regidor de Ciudadanos, però que hi ha aquesta moció a la taula justament, i potser casualment és coincident amb un fet dramàtic com la mort de l'Alan. Amb això correm el risc, i el correm tots, de ser acusats d'oportunisme davant d'una tragèdia, i reitero que no dubto de la bona fe del company de Ciudadanos, però els regidors del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya se'ns és molt difícil deslligar una cosa de l'altra. Per tant, amb mocions com les d'avui se'ns fa molt difícil no estar-hi a favor. Tot i així, hem de comentar que no li donarem suport, principalment perquè no estem d'acord en que s'inclogui un protocol elaborat per una força política i sense cap tipus de participació de la resta d'integrants d'aquest ple, ni del Consell Escolar, ni dels centres educatius, ni de les AMPAs. El 1948 es va acordar els següents articles de la Declaració Universal dels Drets Humans. En el primer es diu que tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets. Són dotats de raó i de consciència i han de comportar-se fraternalment els uns amb els altres. En el segon ens diu que tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. També ens diu aquesta declaració que tota persona té dret a la vida, a la llibertat i a la seva seguretat, i ningú no serà sotmès a tortures, ni a penes o tractes cruels, inhumans o degradants. En l'article 12 ens diu que ningú no serà objecte d'intromissions arbitràries en la seva vida privada, la seva família, el seu domicili o la seva correspondència, ni d'atacs al seu honor o reputació. I finalment, l'article 26, recordem que estem parlant del 1948, ens diu que l'educació tendirà al ple desenvolupament de la personalitat humana i a l'enfortiment del respecte als drets humans i a les llibertats fonamentals. Que, per cert, i aprofitant la benentesa, als anys 70, en la tercera generació dels drets humans, hi consta el dret de l'autodeterminació dels pobles, per si algú encara no s'ho ha llegit. Però no ens desviem. Fa 68 anys els països del món van decidir a París tot això que hem dit abans. I mirem si encara és vigent que el 1978 la intocable Constitució espanyola, que alguna cosa havia de tenir en el seu article 10.2, ens diu que les normes relatives a los derechos fundamentales y a las libertades que la Constitución reconoce se interpretarán de conformidad con la Declaración Universal de Derechos Humanos y los tratados y acuerdos internacionales sobre las mismas materias ratificadas por España. I com que és evident que no en tenim prou, el 10 d'octubre del 2014, fruit d'una negociació exemplar, el Parlament de Catalunya es va aprovar la llei 11/2014 del 10 d'octubre per garantir els drets de les lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Una llei que es va aprovar per la majoria de grups parlamentaris, a excepció del Partit Popular i d'Unió, i que hi van votar en contra, i va tenir en compte les esmenes del seu grup, de Ciudadanos, que hi van votar a favor. Per tant, de legislació en tenim suficient, no cal una capa més de paperassa per solucionar un problema que ja té legislació i està al carrer. Vostès parlen de desenvolupar el reglament de la llei. Les lleis no necessiten obligatòriament un reglament per ser aplicades. En aquest cas, ho veiem en la web d'ensenyament, en el projecte de convivència, i en les disposicions addicionals a la llei, com per exemple la disposició addicional primera, on el govern ha de garantir mecanismes de coordinació entre els departaments de la Generalitat competents per raó de la matèria perquè duguin a terme les polítiques públiques i apliquin els principis establerts en aquesta llei. Doncs bé, en referència als acords proposats en aquesta moció, comentar que en el primer punt que demana instar la Conselleria d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya a que desenvolupi un protocol específic en l'àmbit educatiu sobre l'abús escolar per motiu d'orientació sexual o d'identitat de gènere, aquí nosaltres els volem fer una proposta que els explicarem un pèl més endavant. En el punt 2 es demana que votem per instar la Generalitat de Catalunya a que desenvolupi un reglament de les lleis 14/2010 i 11/2014 aprovades pel Parlament de Catalunya, i que destini una partida amb recursos suficients per tal que es pugui desenvolupar de manera efectiva. No sabem de quins tipus de recursos fa referència, si són humans, materials, econòmics o tots alhora. En el punt 3, que el Consell Escolar Municipal presenti la proposta de protocol que oferim per tal que sigui treballada, esmenada i enriquida per poder-la implantar al municipi de Molins de Rei i posteriorment traslladar-ho al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, nosaltres en aquest punt partim de la base que cal ser molt humils en aquest tipus de casos. D'una banda, tenim unes lleis suficients i en revisió contínua per part dels legisladors i la comunitat. Aquesta, la 11/2014, n'és un bon exemple. En un altre espai destacable hi tenim la comunitat educativa. I és per això que diem que cal ser molt humils. Estem parlant d'especialistes en lleis i en ensenyament. Si anem a la web d'ensenyament hi trobem el projecte de convivència, on se'ns diu
que el Departament d'Ensenyament planteja l'elaboració del projecte de convivència com un instrument on es reflecteix les accions que el centre docent desenvolupa per capacitar tot l'alumnat i la resta de la comunitat educativa per la convivència i la gestió positiva dels conflictes. En aquest sentit, es posa a l'abast de tots els centres educatius una aplicació informàtica amb els elements de diagnosi, orientacions i recursos. I entre molts protocols ja establerts pels professionals de l'ensenyament hi trobem el protocol Odi i Discriminació. I aquí és on fem la nostra proposta, la que hem comentat anteriorment. Segurament ens podem oferir a la comunitat educativa de la nostra vila. No fem mocions ni brindis al sol, no fabricant titulars, sinó humilment, però amb la força que ens dona ser els electes de la població, oferir-nos al Consell Escolar per saber fins a quin punt estan implementats aquests protocols a la vila, quina és l'avaluació que en fa la comunitat educativa i, si cal, que fem alguna cosa per poder donar un cop de mà en el camí cap a la millora d'aquests protocols. Potser sí que aquí i des d'aquest àmbit podria néixer una moció. I per què no, és on nosaltres proposem un prec a l'equip de govern per fer d'aquesta tasca un consell escolar monogràfic o un espai de debat continu per saber en quin punt estem, on hauríem d'estar i si humilment podem fer alguna cosa més per millorar-ho. És per tot això que, si es manté la moció tal com s'ha presentat, votarem en contra i demanem que consti la nostra proposta, l'oferiment a la comunitat educativa mitjançant el Consell Escolar de col·laboració màxima per tal d'implementar els protocols ja existents com un prec a l'equip de govern. Gràcies, Marc. Ha demanat la paraula la senyora Anna Aroca. Gràcies. Bueno, nosaltres, òbviament, també votarem en contra. No estem d'acord ni en la forma de plantejar el tema, perquè pensem que no és una qüestió que s'hagi de tractar com una moció en ple, ni tampoc en l'oportunisme demostrat, tot i que jo aventuro a dir que sóc conscients de que ens trobarem més mocions de caire oportunista en aquest ple, i sobretot no estem d'acord en el contingut del protocol, principalment. Mireia deia que la resta de companys ja parlarien del protocol, doncs jo parlaré del protocol. Considerem que aquest protocol vulnera els drets dels menors d'edat en l'àmbit escolar i perjudica el lliure desenvolupament de la seva personalitat pel que fa al punt 2 del protocol, apartat d'identificació i comunicació. En aquest apartat s'especifica clarament que el tutor o tutora o qualsevol membre de l'equip docent del centre, si observa en l'alumne menor d'edat de forma reiterada una conducta que manifestés una identitat de gènere no coincident amb el sexe assignat al néixer, ho ha de comunicar a l'equip directiu i aquest ho posarà en coneixement de la família. Se'ls reunirà per posar-los al corrent dels fets observats. Estic citant textualment. Creiem que aquest procediment en cap moment té en compte la voluntat del menor d'edat respecte de com ell vol comunicar la seva identitat sexual a la seva família, ni s'especifica que se'l consulti o que es valori si ell ho aprova o si està segur que no se sent identificat amb l'identitat sexual amb la que va néixer. La intervenció per part de l'equip docent sense tenir en compte en cap moment l'opinió del menor d'edat el deixa en una situació de desemparament i total vulnerabilitat. Apreciem que la funció de la tutora o tutor o dels membres de l'equip docent del centre ha de ser velar perquè no es produeixi cap situació d'assetjament i que s'intervingui de manera precoç al més mínim indici de que es pot produir una d'aquestes situacions i que en cas de que es donin se'n reflexioni i se'n aprengui perquè no repeteixin i els alumnes entrenguin una experiència positiva. S'han de reconduir de forma abans de que arribin a ser conflictives i perjudicials per als menors afectats. En aquest sentit, considerem que en comptes de crear un protocol per evitar l'assetjament escolar, sigui pel motiu que sigui, mitjançant acció tutorial, que també ho van comentar l'altre dia a reunió del PAM, per exemple, on s'expliquen els diferents perjudicis que poden portar a conductes d'assetjament entre iguals, entre ells la identitat de gènere i els motius d'aquest tipus de comportament, s'està creant un protocol per identificar transsexuals a una edat en la qual la identitat de gènere pot no estar del tot definida. És començar a convertir el menor en un alumne o alumna amb necessitats educatives específiques per problemes d'identitat sexual. Pensem que l'important seria tractar d'evitar que aquesta identitat sexual es converteixi en un motiu de comportaments d'assetjament per part d'altres alumnes. I com el tema de la identitat de gènere, amb altres temes que també es prenen com a motiu. Obesitat, aparença física, introversió, origen social o geogràfic, etc. Per part de nois i noies que encara no tenen la personalitat assentada i busquen fer-se forts en el grup o simplement integrar-s'hi de la manera més senzilla possible.
Pensem que és a través d'un protocol contra l'assetjament escolar consensual a nivell municipal, que per cert ja existeix, i que dins que s'ha de reconduir aquesta situació i que dins d'aquest protocol es tingui en compte la identitat de gènere, sobretot reforçant l'acció tutorial, però que parteixi d'una perspectiva en què el més important sigui centrar-se en la prevenció de comportaments assetjadors per part dels alumnes que el realitzen, que són els que realment mereixen ser examinats amb deteniment des del nostre punt de vista, ja que és aquí on està l'autèntic problema. Gràcies, Anna. Demanar la paraula al senyor Pere García en nom d'Iniciativa. Sí. Nosaltres entrem, des del nostre grup municipal, creiem que aquesta moció caldria estar formulada en uns termes que implicaria de forma general a diferents casos diferenciats d'identitats i orientacions sexuals. Si parlem del conjunt de col·lectius lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals, i no exclusivament dels transsexuals i la transfòbia. És per això que ens sembla una moció feta des de la impulsabilitat del moment. Cal reconèixer que aquesta situació és el més adient és escoltar els i a les especialistes i analitzar pluralment el conjunt de mesures aplicables i les seves contrapartides i la seva eficiència i eficàcia. Això és més necessari si ho traslladem al dia a dia dels centres educatius, doncs des de fora de la comunitat educativa podem arribar a complicar la seva activitat si primer no els escoltem a ells també. En el conjunt del document de protocol que es proposa literalment coincideix, o el conjunt, perdó, de protocol que es proposa literalment coincideix amb el que existeix a una altra comunitat de l'Estat. Es fa molt esment a la intervenció secundària, oblidant completament l'etapa de primària, etapa molt important en l'educació dels nens i les nenes per treballar les diferents identitats i orientacions sexuals. Fins i tot alguna d'aquestes propostes de mesures, si són racionalment pensades, les creiem inviables, o almenys no sol es poden pensar exclusivament pel cas de nenes i joves transsexuals, com poden ser per la disposició de lavabos o dels uniformes diferencials per sexe en algunes escoles. Pot ser més eficient la concertació en temes com la formació de personal docent i la resta de professionals que treballen en l'àmbit educatiu per comprendre, detectar i combatre la situació que viuen els menors LGTB. I concloure amb el currículum i incloure amb el currículum escolar qüestions relacionades amb l'orientació sexual, la identitat de gènere en les famílies homoparentals i construir representacions positives sobre la homosexualitat i transsexualitat de forma transversal. Tenir en compte les necessitats i realitats de les famílies formades per progenitors LGTB, menors LGTB o les famílies d'aquests i oferir-los suport mitjançant serveis d'assessorament, xerrades, tallers, etc. En casos d'agressions cal utilitzar la mediació i no focalitzar només els agressors i víctimes, sinó aprofitar per treballar en tota la comunitat educativa el respecte i la diversitat sexual i de gènere. Moltes gràcies, Pere. Té la paraula la senyora Jessica Revestido en nom del PSC. Sí, perdó. Bona nit. Bé, jo crec que sóc l'última, no, d'aquest torn. Vale. No, perquè si no parlava com a regidora, bueno, faré una mica de tot. Bé, escoltades de, sí, per contestar també al Marc, escoltades totes les intervencions, o quasi totes, i estem d'acord amb moltes de les opinions dels companys i companyes, nosaltres per totes les raons dites aquí no podrem votar a favor d'aquesta moció. I no tornaré a repetir les raons, però agafaré les propostes escoltades i el prec dels companys d'Esquerra Republicana i ens emplacem a totes a treballar en l'objectiu de que tothom tingui la identitat de gènere que tingui, siguem tractats per igual. Llavors aprofitaríem dos espais que tenim a l'abast per a treballar-hi. Un seria l'elaboració del Pla d'Igualtat, on podem cercar l'espai per treballar en la sensibilització, prevenció, educació, pedagogia, en tots aquests temes. I l'altre seria, com bé ens ha recordat el company d'Esquerra Republicana, el Consell Escolar Municipal, on es pot treballar els temes de protocol o pròpiament d'assetjament un cop es doni, si és que es dona. Farem una... Bueno,
farem una foto de l'estat, si hi ha casos, si no hi ha casos, i jo crec que ja no seria tant com a, en el cas de LGTBI, sinó en qualsevol cas d'assetjament escolar, sigui quin sigui, perquè per desgràcia tenim el cas de l'Alan, però un poc temps més tard vam tenir un altre cas. Llavors, siguem conscients de la situació, podem treballar un tema des d'igualtat i l'altre ja més gran en el tema de, o en l'àmbit del Consell Escolar Municipal pròpiament. Jo crec que amb això ja ho deixaríem tot dit i gràcies. Gràcies, Jessica. Ara té la paraula la senyora Carme Madurell en nom de Convergència. Bueno, simplement que de tot el que s'ha dit, a mi només em sap greu una cosa realment, que és que anem a la Cosa i Derribó i a desacreditar qui presenta segons quines coses. Jo, bueno, puc tenir les meves idees, però crec que el senyor Francisco està aquí perquè l'han votat democràticament. Això no ho hem d'oblidar-ho mai ningú dels que estem aquí, i de vegades sembla que ens en oblidem una mica. I amb un altre ordre de coses, és una moció que realment nosaltres creiem que caldria aprofundir-la. És una mica lleugera i evidentment oportunista, però no difereix de moltes altres mocions, inclús de les respostes que es donen a les mateixes. Estem d'acord que el protocol s'hauria de fer extensiu a tot tipus d'assetjament i que evidentment s'ha de pactar amb la comunitat educativa. No creiem que s'hagi d'imposar res a través d'una moció, és una cosa que ja he dit abans amb la línia que hem indicat en aquest mateix ple, i s'hauria de consensuar evidentment amb els implicats. Molt bé, tindria la paraula el senyor Francisco García per tancar el punt. Bé, Carme, moltes gràcies per el suport. Llavors, en relació a Anna, també li has de donar les gràcies per llegir el protocol i, bueno, i tenir en compte de que, bueno, ficar dintre el tema d'obesitat i tot això, o sigui, també està interessant. El tema de Pere García, doncs, bueno, l'opinió és valorable, o sigui que és interessant i estic d'acord. Jessica, doncs, també estic d'acord en tot. Amb el tema del company d'Esquerra, oportunisme, no, o sigui, és la realitat actual, o sigui, són casos reals actuals, o sigui, d'oportunisme, res. Bueno, o sigui, és valorable també l'article que has mencionat del 70, derecho de determinació, etc. És valorable, o sigui, tot això s'ha de respectar. I en el cas més greu, que seria de Mireia, no, o sigui, no entenc la ira, jo tinc aquí targes, tinc amics que són psicòlegs, que són psiquiàtrics, i o sigui... amb tot el respecte, o sigui, te'ls puc donar. Llavors, amb això de rància, no sé si al matí o sigui, te mires al mirall, o sigui, no té res a veure una persona amb l'altra, no? Estafa, o sigui, estafa, no sé de què parles d'estafa, però no estem parlant d'estafa. Jo demanaria que, si poguéssim, els debats, perquè ja ho estem infringint una miqueta en aquest debat, ens centréssim amb els continguts de les mocions. Sí, però clar, a mi se m'ha dit sí, algo personal, o sigui, jo m'haig de defensar, no? Jo, en tot cas, Francisco, jo democràticament... Només, Francisco, ara un moment, Ramon, durant un segon, sí. Tens la paraula, la tinc jo, vale? Sisplau. En tot cas, jo el que ha fet la Mireia no ho comparteixo, però en tot cas l'he advertit i ha sigut referències al teu partit polític. Tu ara estàs fent unes referències que a mi em sap greu, jo les entenc de l'àmbit personal, que crec que són les que aquí no hem de, no hem però de mirar. Jo tinc un personalment... Jo he entès, és la meva opinió, que era l'àmbit personal. Per no està gravat. Jo demanaria, en tot cas, és que aquestes les restringíssim. Per mi, totes les que es van fora dels àmbits que debatem. Sisplau. Jo això no ho faria. Sisplau. Però, en tot cas, aquestes ja coneu superant de quan en quan. Sí que, en tot cas, sí que mantindria de forma molt estricta, i en això sí que seré molt estricta, és quan consideri jo que ens passem en l'àmbit personal i no hi ha de partits polítics. Doncs, sisplau, la propera vegada que no continuï tant i que no sigui tan personal. Parlem, en tot cas, continua, perquè ara ja tornes a tenir la paraula per tancar el punt, evitant, doncs, si pot ser, referències en l'àmbit personal. Doncs, bueno, que tot el que s'ha dit, o sigui, no tenia res a veure amb la moció, i o sigui que es tenen que centrar a les mocions. Fora d'això, l'opinió de cadascun, que sigui fora del ple. Això, o sigui, com ha dit
la companya Carme Madurell, o sigui, estem aquí perquè estem elegits i tenim que parlar de les mocions, només de les mocions. Les opinions personals van fora. Gràcies. Gràcies, Francisco. En tot cas, entenc que la proposta que ha fet el Marc amb el prec que feia, tu no l'acceptes, en el sentit que hi feia la proposta, si no he entès malament Marc, indiferentment de si es votava o no, tu la deixava com a prec, però la proposta era que això es quedés sobre la taula perquè es posés a debatre el Consell Escolar directament i la Jèssica, a més a més, afegia dintre del Pla d'Igualtat. La proposta Marc sí que l'accepto, Però llavors es votaria, i l'únic que hi havia dues propostes, un prec que ens feia nosaltres i l'altre és que ja anava vinculat a deixar-la... Sí. Això ja manes tu, jo només ho dic per aclarir. Tu portes la moció a votació, no? Sí, no, la proposta del Marc, del punt número 1 que ha dit que tenia la proposta, o sigui, jo la valoro i la vull escoltar, sí. La proposta en si és que si tu acceptes aquesta proposta dins d'un altre marc, que seria o amb el Consell Escolar o on es defineixi, la moció la retires. Doncs la retiro. Ara ja està, era aclarit, per tant, i retirada la moció i passant a, com s'ha dit, en aquest àmbit de... En tot cas, el compromís de tots, que jo crec que en aquest cas és de tots, de fer el debat en aquests dos àmbits que dèiem, Marc i Francisco, tant en el Consell Escolar Municipal com, jo crec que també molt encertadament, la Jèssica ho farà en el pla d'igualtat. Per tant, no es vota la moció, perquè queda retirada. Passaríem a l'apartat de precs i preguntes. Primer, com és habitual, repartiríem les respostes a les preguntes i... Sí, és a dir, jo ho he dit al principi que passaria a ser el punt número 16, perquè el Pere, dintre de precs i preguntes, farà, bueno, per el que m'ha comentat, tindrà una o dues intervencions, per tant, esperarem al final d'aquest punt per fer el comiat amb el Pere. Per tant, es començaria l'apartat de precs i preguntes, estem responent, com és habitual, les respostes per escrit de les del ple anterior i comença a demanar la paraula el senyor Eduard Suárez en nom d'Esquerra Republicana. Sí, farem tres preguntes. La primera és l'actriu Margarida Xirgo, és una de les molinenques amb més ressò, més enllà de les nostres fronteres. Aquest dia hem rebut queixes de veïns de la vila que la tomba on se les seves despulles està en molt mal estat, atenent que depèn, és una dependència municipal. Volíem saber si té previst el govern fer alguna cosa per dignificar aquell espai que està molt malnès, inclús fins al límit que no es pot llegir ni cap de les cites ni el nom de la pròpia actriu. Un altre prec, a la bifurcació del camí de Can Revella amb la cruïlla, amb el camí que du a la cascada, hem vist uns senyals absolutament deixats i malmesos per la climatologia. I ens preguntem si el govern municipal té previst algun tipus d'actuació per arreglar els senyals dels camins dels boscos de la vila. I l'últim, aquests dies hem vist un cop més com el govern municipal ha permès que un bocí del nostre patrimoni i de retruc de la nostra història hagi anat literalment a la ruïna. Les obres per ampliar un aparcament d'una nau industrial han destruït el pont de Can Capellans, un dels més singulars de tot el reconegut històric del canal de la Infanta, construït al segle XVII. Vista la poca sensibilitat i la desídia per salvaguardar el patrimoni arquitectònic de la vila, pensa el govern fer algun tipus d'actuació a part d'anar a presentacions de llibres? Sabem que un arquitecte municipal ha elaborat un esborrany del Pla Especial de Protecció del Patrimoni. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana i en el nostre dret legítim de fiscalitzar l'obra del govern, podríem tenir-hi accés. És possible? Gràcies. Gràcies, Eduard. Demana la paraula al Roger Castillo en nom de la CUP. Sí, sobre aquest darrer tema també teníem una pregunta. M'estalvio la fase una mica explicativa perquè ja ho ha fet l'Eduard. Volíem saber en quina fase està aquesta elaboració del catàleg de patrimoni o el nom que s'hagi triat de l'Ajuntament. I també volíem saber l'equip de govern quan calcula que es podrà sotmetre a debat i aprovació per garantir que no es repeteixin despropòsits patrimonials com el cas del pont esmentat, que bé ha tret els companys de Viumolins de Rei amb un reportatge francament interessant. Llavors tenim un prec més i una pregunta més. Prec de la CUP en relació a la recuperació del servei d'urgències del CAP i del servei de farmàcies de guàrdia contínua de la nostra vila. Atès que en les darreres setmanes s'ha constituït un nou govern de la Generalitat de Catalunya que ha explicat públicament que té per objectiu anar revertint concessions i retallades, això és textual, en matèria sanitària, atès que Molins de Rei va perdre el servei d'urgències nocturnes al centre d'assistència primària a l'estiu de 2011 i que lligat a aquesta mesura també va perdre l'opció de disposar del servei de farmàcia de guàrdia continuada al nostre municipi,
Atès que a la nostra vila centenars de persones es van mobilitzar en reiterades ocasions contra el tancament del servei d'urgències al CAP, que es va crear una plataforma ciutadana que diversos molinencs van dormir al recinte com a protesta durant unes quantes setmanes i que el ple de Molins de Rei es va manifestar unànimament en contra d'aquest tancament. Atès que a la nostra vila centenars de persones van signar a favor de la reobertura del servei de farmàcia de guàrdia continuada, que el ple de Molins de Rei es va posicionar de forma unànime a favor d'aquesta mesura, que es va traslladar aquesta posició en una reunió conjunta amb el Col·legi de Farmacèutics de Catalunya i que les farmàcies de la vila van mostrar-se predisposades a tornar a oferir el servei si el CAP recuperava el servei d'urgències. Per tots aquests motius, el grup municipal de la CUP demana a l'equip de govern que demani de forma urgent al nou conseller de Salut la reobertura del servei d'urgències 24 hores del CAP de Molins de Rei i de la recuperació associada del servei de farmàcies de guàrdia nocturna a la nostra vila. I la pregunta és una pregunta en relació a l'aplicació d'una multa per part de la Guàrdia Urbana de Molins de Rei a un conductor per dur l'adhesiu CAT en el seu vehicle. Com a candidatura d'Unitat Popular, preguntem a l'equip de govern quin protocol segueix la Guàrdia Urbana de Molins i quines instruccions té per procedir a imposar multes als vilatans que duen l'adhesiu CAT a la seva matrícula, donat que tenim constància que una multa d'aparcament va veure's incrementada en import pel fet que el vehicle portava un identificatiu CAT i així consta la documentació expressada. Atès que en aquell moment portaveu de Convergència el govern de Catalunya, Francesc Homs, va declarar que jurídicament es pot dur l'adhesiu a la matrícula i a més va afegir que en trobava a faltar. Atès que Molins de Rei s'ha declarat territori lliure i sobirà i ha donat suport a la declaració del 9 de novembre al Parlament de Catalunya, en què, entre altres, s'aposta per desobeir les lleis injustes imposades pel Tribunal Constitucional, volem saber, senzillament, si és la intenció del govern proseguir amb l'aplicació d'aquesta multa de 200 euros per dur l'adhesiu CAT a la matrícula o serà retirada i es demanarà a la Guàrdia Urbana que no sancioni els molinencs per aquest motiu. Gràcies, Roger. Té la paraula, la senyora Anna Roca, de Molins Camina. Sí, jo avui només que volia fer una pregunta barra prec barra ja no sé, però no la vull canviar perquè jo volia preguntar sobre l'estat de la documentació que he demanat, que hem demanat fa més de 2 mesos i que ja havien donat de termini el dia d'avui perquè demà ja posaríem una queixa, una denúncia al Síndic de Greuges i a la Comissió de Garanties del Dret d'Accés a la Informació. Però donat que el responsable de l'àrea de sostenibilitat i territori m'ha dit al començament del ple que la setmana que ve tindrem aquesta documentació i l'estan acabant de preparar, doncs per ara ho deixem estar, la setmana que ve valorarem, esperem que sigui així, prenc la seva paraula i llavors el que vulguis que consti en acte. Gràcies. Gràcies, Anna. Alguna altra pregunta? Sí. Té la paraula Pere García, deixava pel final. Sí, nosaltres volem fer un prec sobre la situació actual del servei de neteges i de la situació contractual de la plantilla de l'empresa Vareser. Tenim coneixement que actualment s'està abordant la renovació del ple de contractació del servei de referència i això està provocant un conflicte que afecta directament a les treballadores i treballadors i a les seves condicions laborals. Davant d'això ens plantegem diverses qüestions. Quina és la qüestió actual de l'elaboració del nou ple de condicions? Quin sistema de renovació i com està afectant les condicions tant econòmiques com laborals de la plantilla de Vareser? Quan parlem de la situació laboral amb la que quan parlem de la situació laboral amb què quedarà el personal de Vareser, demanem que qualsevol canvi en la negociació del servei no afecti en el número de treballadors i les seves condicions laborals i sobretot que no afecti negativament a la seva jornada laboral i a les retribucions. Demanem transparència en tot el procés de licitació i contractació, informant prèviament a tots els grups municipals com a base per garantir els principis de responsabilitat, drets laborals i responsabilitat social de l'empresa. Gràcies. No hi ha cap més prec ni pregunta. En tot cas, ara respondrem algunes, no totes, de forma ràpida, verbalment, i com sempre després es reproduiran per escrit aquelles que considerem que sigui necessari. Comença el Miquel Saragossa responent alguna de les qüestions. Bé, en referència al tema de la tomba, dir que no es tomba, ja ens entenem, no, perquè no confonem, n'hi ha una històrica reclamació de que Margarida Xirgu estigui enterrada al lloc on va néixer, que és aquí a Molins de Rei, però el que tenim allà és un recordatori de Margarida Xirgu. Vam fer una actuació, sempre la fem per Tots Sants, però si el lloc doncs, no contempla les condicions que la gent creu que ha de tenir, el tornarem a repassar i tal. És veritat que es va canviar una làpida que la vam reubicar, que estava ubicada a la tomba, la vam reubicar a lo que és l'església,
que tenim dins de del cementiri. Ho hem fet precisament ara per Tots Sants, però bueno, ens ho acabarem de remirar. Si algú considera que li hem de fer una mica més d'atenció, la farem. Sempre ho fem normalment, ja per Tots Sants, doncs, ho tornarem a mirar. I en el tema de tal, independentment que us contestarem i tal, jo deixar clar que nosaltres tots els concursos i sempre hem explicat tota la informació a totes les informatives. Sempre que hem portat qualsevol procés de contractació ha sigut transparent, és obert. Jo vull deixar clar això perquè les meses de contractació que fa aquest Ajuntament són obertes per tots els grups de l'oposició, vull dir que poden participar a totes les meses de contractació, no n'hi ha res opac ni res, entenc la preocupació, ja farem un extensiu si fa falta a la propera comissió informativa de tot el que ens demanes, però no estem tractant, mai hem tractat cap tema de contractació de cap de les concessions que té l'Ajuntament amb nocturnitat i alevosia, sempre s'han explicat o a les informatives o en algun cas les hem fet inclús amb actuacions monotemàtiques, és a dir, que hem quedat específicament amb els grups per explicar-les. Gràcies, Miquel. També té una qüestió, un aclariment que farà la Carme Maduri sobre una de les qüestions. Hola. Sí, era respecte a el que has comentat del poste aquell que hi ha a Can Revella. Val, jo fa bastant temps que ens hi estem barallant, ho estem portant temps de la regidoria de turisme, perquè això pertany al Consorci de Collserola. I aleshores, de debò, aquesta fa molt temps que està molt deixada, molt bruta, que està caient, però aquesta no, vull dir, aquesta està malament, però n'hi ha d'algunes que ni hi són. Per exemple, per anar cap a la cascada, la gent trobem la cascada perquè sabem on és, però si et despistes no la trobes. Aleshores, només dic que nosaltres ens vam adherir fa potser una mica més de 2 anys a un projecte de senyalització que va promoure la Diputació, que està portant molta feina, l'anem fent, doncs, quan ara tot el departament està embarrancat amb la fira, i una de les coses que havíem posat eren aquests, els que estaven més propers a la vila, a Molins de Rei. Aleshores, això és una estira i arronsa que ens van tirant endavant, ens van tirant enrere. És una de les que estem, ja dic, és de les que es veu primer. Aleshores, ja estem treballant, però no ens ho estan posant senzill. Vale. En tot cas, d'algunes de les que queden, respondré alguna cosa. És una, el tema de sanitat. En tot cas, el nou conseller té coneixement, diguéssim, més podríem dir a nivell personal de quina és la situació, en tot cas sí que estem pendent de fer-ho més formalment i poder-li traslladar, en tot cas us informarem de com va. El tema del CAT a la matrícula, en tot cas, diguéssim, el que té raó és el que feia referència al Francesc Cons, per tant, a nosaltres no ens consta que s'hagi fet aquest tipus de, diguéssim, de multa o increment de la multa per aquesta raó, si és així el que us demano, doncs ho feu arribar. Perquè jo us avanço que hi fa les al·legacions corresponents, doncs, com que no és correcte, es retirarà i en tot cas la veritat no ens constava i ho resoldrem ràpidament en funció del que està establert. I després quedarien les dues referides en el tema del pont de Camp Capellans i el tema del catàleg de patrimoni, que respondrà corresponentment per escrit, però sí que us avanço que respecte a les intencions serien, en la mesura del possible, a fer una aprovació inicial del que es considera llavors precatàleg en el termini d'un any i en termini de 2 tenia aprovat definitivament aquesta figura urbanística pels terminis que pertoquen. I referent a la documentació que existeix, que el problema tots els regidors tenen accés. Ens deixem coses, però com més d'allò us les pondrem tot correctament en el ple següent i per tant ara ja donem per tancat aquest punt i passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia estrictament d'aquest ple, que és la renúncia del regidor senyor Pere García i Padilla, del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei. Jo, en tot cas, agraeix sí que la presència també del senyor Jaume Bosch, com a exdiputat del Parlament de Catalunya, i altres exregidors i exregidores que també estan avui aquí a la casa per fer-li costat. Pere, tens la paraula. Bé, ara sí, ha arribat a l'hora, no? Senyor alcalde, senyores regidores, senyors regidors, personalment crec que és l'hora de que em prengui un descans. Com vostès saben, porto molts anys dedicats a la meva vila, a Molins de Rei, amb tasques a les ampes, esports, entitats culturals, polítiques, etc. I aprofitant la meva jubilació, fer allò que amb justícia se'm demana des de casa meva, és a dir, tindre més dedicació a la meva família. I per tant, renuncio al càrrec de regidor, que com vostès renuncio al càrrec de regidor i passaré el relleu a la meva companya Júlia Fernández Abós, que avui per cert està aquí, que com vostès saben ara de número 12 a les passades eleccions municipals i que amb la seva joventut i coneixement estic segur que ho farà molt i molt bé.
Vull agrair molt sincerament a tot el personal de la casa l'amabilitat i correcció amb què davant de qualsevol dubte o sol·licitud de serveis se m'ha ajudat i se m'ha atès. Companys i companyes de l'oposició, ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres sempre i guardem molt bon record, perquè a més de treballar per la nostra vila i fer el que ens cal fer, que és oposició, l'ambient ha estat sempre immillorable. Envers els regidors i regidors de l'equip de govern, tot i les discrepàncies que hi són, val a dir que el bon tracte i la correcció sempre ha estat present. Donar les gràcies als meus companys i companyes d'iniciativa per l'esforç i dedicació i entusiasme que van dedicar a la campanya per les eleccions municipals. Recordeu allò que us vaig dir més d'una ocasió. Nunca tampoco os hicieron tanto, referint-me a la frase de Churchill. Repeteixo, moltes gràcies. Agrair també a tots els mitjans de comunicació i en especial a Ràdio Molins de Rei, perquè sempre que us he demanat qualsevol col·laboració mai ens heu fallat. Gràcies. I per acabar, a la meva família, que són els verdaders artífecs i són els que realment doncs, han suportat totes aquestes interminables jornades que he dedicat a la meva vila. Moltes gràcies. Bona nit i fins una altra. Molt bé, Pere. Aplaudiments per Pere García, que avui deixa de ser regidor a la sala de sessions de l'Ajuntament. S'aixeca el Pere. Molt bé, sempre com és tradicional, sobre un torn d'intervencions, per si els grups volen dir alguna cosa. No, Jaume, no, encara no. Respecte, si voleu fer algun comentari o dirigir-li algunes paraules al Pere, demanar per al senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Sí, nosaltres des del grup municipal de la CUP, i això doncs... ho fem habitualment sempre que algun regidor ens acomiada d'aquesta sala de plens, desitjar-li molta sort a nivell personal al futur, però en aquest cas concret, evidentment, també volíem fer algunes referències i nosaltres volíem agrair la tasca feta de servei públic i com que ho has explicat també en l'argumentació, ens agrada especialment perquè l'has traslladat fora de l'Ajuntament i això per nosaltres és un valor afegit que no tots els regidors d'aquesta sala doncs, ho han fet al llarg de la seva trajectòria. En el teu cas, venies precisament d'una trajectòria llarga militant en entitats de Molins de Rei, si es pot utilitzar aquest concepte, i precisament aquesta tasca de servei públic ens l'hem cregut molt més perquè ja portaves doncs, tota aquesta motxilla al darrere i per tant aquest agraïment diguéssim, en nom de vila, podríem dir, el fem molt, molt convençuts. En volíem dir també algun parell de cosetes més. Ens ha agradat molt la senzillesa amb què has aportat coses en aquest ple, a les comissions informatives, hem anat saltant de comissió informativa, juntes de portaveu i també hem anat rient en funció de que tu has anat aportant bon humor a totes les reunions que hem anat fent i això s'agraeix profundament perquè de vegades doncs, les reunions poden ser més tenses, poden ser menys, però al final tots som doncs, persones que compartim espais polítics diferents però que compartim també espais de treball i en aquest cas també has mostrat predisposició a treballar amb nosaltres i per tant doncs, en aquests no sé si són 16 mesos o 17 doncs, que has estat aquí a l'Ajuntament de regidor doncs, ho has demostrat reiterar. Sí que és cert que perquè no tots siguin doncs, brindis i elogis i vanagloriar-nos, sí que volíem fer una referència, no? Que lamentem que en algunes ocasions doncs, no haguem pogut coincidir en votacions o en alguns debats que hem fet, també no només a nivell municipal, a nivell nacional, ens hauria agradat evidentment doncs, compartir allò que ja compartim doncs, a nivell personal, també en votacions pel que fa a partits polítics, esperem doncs, que... De cara al futur, doncs, la persona que et substituirà doncs, sí que puguem trobar aquesta sintonia que reiterem a nivell personal, sabem plenament doncs, que l'has tingut amb el projecte de l'Alliberament Nacional doncs, que compartim tanta i tanta gent d'aquest Ajuntament i de la nostra vila. Dit tot això, esperem que les coses et vagin molt bé en el futur, amb la família i amb tothom, i per tant, molta sort. Gràcies, Roger. Més intervencions o comentaris? L'Anna Roca, en nom de Molins Camina. Bueno, però el que sento és que gairebé no puc mirar-te mentre parlo amb tu. Bueno, per mi avui no marxa un regidor, per mi avui marxa un company i fins i tot marxa un amic. T'agraeixo moltíssim tot el que m'has tractat d'ajudar, tots els teus consells, que saps que moltes vegades no he fet cas. Sé que d'alguna manera has patit per culpa meva, per com anaven els plens i demés, doncs ja no hauràs de patir més. Trobaré a faltar aquí dintre, el trobaré a faltar les informatives, a portaveus, com ha dit el Roger, ho ha dit molt bé. Ets una persona molt entranyable, tens comentaris boníssims que bueno, jo he pogut riure moltíssim.
I, bueno, i t'agraeixo molt tot el que has fet, tot el que has fet des del principi. Has estat gairebé el meu pare aquí dintre, aquí al poble, i bueno, que tinguis molta sort, que vagi tot molt bé i que ja saps que aquí acabes, però al carrer la cervesa quan vulguis. Gràcies, Anna. També demana la paraula la senyora Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Bé, jo, malgrat tenir-lo d'esquena a tots els plens, l'he tingut a cara a moltes comissions informatives i de més. Comparteixo les paraules del Roger, no? Aquest sentit de l'humor, aquests punts que té el Pere. Anava a dir que tenia, però sona com que té, perquè el sentit de l'humor el mantindrà. Imagino que sí. Reconèixer la tasca que ha fet com a regidor en solitari. Això no vol dir que l'Anna no faci tasca, bé, de Ciutadans potser no en fa tanta, però ho dic perquè tant Ciutadans com Molins Camina han entrat de nou, no? en un mandat, és a dir, en formacions que no tenien representació. En el cas d'Iniciativa, malauradament, doncs, partia d'estar govern, estar oposició, i ara doncs, amb una representació molt, molt minsa, per tant, és difícil estar a l'oposició, molt, molt difícil, de vegades et sents molt, molt sol, molt incomprès, especialment pel govern municipal, moltes vegades. I des de l'oposició doncs, fas el possible, per tant, crec que cal reconèixer doncs, això, no? L'esforç que ha tingut el Pere durant aquest temps en exercir la tasca de regidor en solitari. Sempre hi ha hagut diàleg amb ell. Jo diria que pràcticament, si no el 100%, el 99% de vegades ens hi hem posat d'acord, hem arribat a molts consensos. I em sap greu perdre un company, també em sap greu, i ho haig de dir així, perdre un regidor independentista, i espero que no perdi un regidor de l'Esquerra Catalanista. Ens l'haurem de disputar. En qualsevol cas, li desitgem la millor de les sorts, que gaudeixi molt d'aquesta jubilació, ell que pot, nosaltres ja veurem si la tindrem, així que aprofiti molt amb la seva família i agrair-li tota la feina feta des de l'oposició, que, insisteixo, és una feina que moltes vegades no es visualitza perquè no tenim altaveus tan alts i tan importants com es pot tenir al govern, però sí que és important i això crec que és vital, diria jo, per mantenir doncs, la constància i el treball des de l'oposició, aquest bon ambient que tenim, que crec que també es percep, i vaja, que si aquesta alegria i aquest bon rotllo que tenim a l'oposició algun dia està al govern, serem un poble combatiu, alegre i ho petarem. Molta sort, Pere. Molt bé, demana la paraula al senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Bueno, Pere, desitjar-te el millor i felicitar-te per el respecte doncs, que has tingut, honestitat, respecte demostrat amb tots nosaltres i, bueno, i valors que has demostrat que moltes gràcies. Gràcies, Francisco. Demana la paraula al senyor Miquel Saragossa en nom del Partit Socialista. Bé, Pere, jo en nom del grup socialista et volem desitjar el millor. És curiós perquè ara bueno, tothom parla, diem determinades coses, que fem anàlisis. Nosaltres, que ens coneixem ja fa temps, quan no hi érem ni regidors i treballàvem i parlàvem i fèiem altres coses, moltes vegades, ja l'altre dia ho comentàvem, no? el desagraït que moltes vegades té la gent que voluntàriament es dedica a treballar pel seu poble, sigui una entitat, sigui fora d'una entitat, que també hi ha gent que li agrada treballar pel seu poble des de veure les coses d'una altra manera, i ja sigui sent regidor de l'Ajuntament de Molins de Rei, sigui el govern o sigui l'oposició. Perquè tots els grups polítics, quasi tots, alguns ja li tocarà, han estat al govern i a l'oposició i tots quan estan a l'oposició tenen aquesta sensació d'aquesta solitud, no? d'aquesta incomprensió per part dels governs. No? Crec que injusta i mal resolta. I mal resolta. Crec que, i ho estén a tu i al teu grup en el mandat anterior i a molts grups que sempre en aquesta manera de criticar i aportar en positiu propostes, que ho hem fet, ens hem barallat, efectivament, però que darrere de sempre d'una proposta n'hi havia, d'una crítica n'hi havia una proposta, n'hi havia intentar arribar a un consens,
o simplement intentar dir que ho estàvem fent malament quan ens tocava a nosaltres com fer-lo com a govern. Ho faig extensió perquè crec que és just recordar aquesta feina que hauríem de tots començar a resoldre, aquesta, no només quan els regidors pleguen de l'Ajuntament, sinó aquest reconeixement d'aquesta gent que dedica hores i hores d'una manera voluntària pràcticament a treballar per la seva vila, a les entitats i a l'Ajuntament. I en el cas en concret, jo et desitgem, jo crec que tens molta sort, segurament, de poder ara dedicar-te a això que ja has fet, també com a Ajuntament, ara al carrer, tornar fent allò que has fet durant molts anys. Et desitgem el millor i sobretot que gaudeixis, i saps per què t'ho dic, que gaudiu de la família, gaudiu de moments que segurament en aquests moments que ens passa, no? Que ens tirem hores i hores en determinades discussions, hem de gaudir del nostre entorn i de cuidar la nostra gent, perquè també són importants i sovint són els grans oblidats. Sempre quan es va a un regidor d'aquí n'hi ha una paraula especial per ells, perquè realment sense ells moltes de les coses que nosaltres fem aquí no serien possibles. Que tinguis molt bona sort per part d'aquest grup municipal, de part de l'agrupació socialista, els companys també d'iniciativa, desitgem el millor. I evidentment no només fent una cervesa, jo no bec cervesa, el que sigui, ens trobarem allà on sempre ens hem vist. Molt bé, gràcies Miquel. Bueno, en tot cas ara intervendré jo com a Convergència, però també com a alcalde. Després també si vols podràs dir alguna cosa, en aquest cas tu mateix, i si no ja després et tinc un petit obsequi, record per tu. Bé, jo crec que s'han dit moltes coses que traslladen, diguéssim, el que tu ens has aportat al ple, que és tu sempre, jo crec, i amb això ets un exemple i també amb moltes vegades, malauradament, doncs ho trobarem a faltar amb alguns punts, que sobretot tu ets una persona molt constructiva i tu sempre has fet propostes amb la idea de construir i sempre intentant ser positiu. Mirant diferentment de la posició que tinguessis, des d'un punt de vista de l'oposició, però sempre mirant de trobar si fos capaç de que el govern o el que tu proposaves pogués tirar endavant. Sempre dic quan tocava, però sempre mirant de buscar aquesta part de construir, més que no pas la de que a vegades et pots trobar, no? Quan estàs a la posició que hi ha a vegades la mentalitat a vegades de més destruir. En canvi, tu sempre has provat de trobar la manera de sempre anar a buscar les parts positives, les parts a sumar i mirar de que guanyéssim tots en la mesura del possible. Jo crec que això és molt, molt i molt bo i positiu, i això ens ho has deixat, i sempre quedarà aquí d'aquesta manera. A part de dialogant, també l'altre, jo crec que ets una persona que en formes, ets una persona d'aquelles que molt correcta en formes i molt dialogant, i això és molt, molt d'agrair. Això segurament es deu al que tu ara portes molt de temps posat en política, defensant el projecte d'iniciativa Molins de Rei, has estat en diverses, diguéssim, responsabilitats, segur que hi seguiràs, és a dir, això segur que serà així, però sobretot el que has fet és treballar molt per Molins de Rei des de molts àmbits, s'ha explicat aquí, tu vens de part de ser una persona que té el seu negoci d'emprenedor i de ganes de tirar endavant, a més pues, de mirar d'ajudar en la mesura del possible a tirar endavant entitats, de l'àmbit educatiu, de l'àmbit cultural, i on també ho has fet molt i molt bé. I aquesta última part no la perdrem, et perdrem tenir-te aquí en el ple, però segur, per tot com ets tu, per com és el teu caràcter, tu ja has demostrat sobradíssimament que sempre que pots tu ajudes a que Molins de Rei tiri endavant, que jo crec que és el que d'alguna manera et resumeix, el que t'ha mogut amb el teu àmbit, podríem dir més enllà del privat, amb el teu àmbit públic, amb el teu àmbit de servidor públic sent aquí regidor, però que t'ha mogut durant el llarg de la teva vida i has demostrat, com molt bé s'ha dit, sobradament, és estar en tots aquells espais que has pogut ajudar a Molins de Rei, i això és el que sempre t'hem d'agrair, i com es diu, mai es podrà tornar. Sempre afegeixo dir que això ja s'ha dit, però és una cosa que sempre hem de dir, que és també moltes vegades, malauradament, no sempre es té en compte la dedicació i el temps que requereix ser regidor d'un ajuntament, de qualsevol, el de Molins de Rei especialment, i les hores que deixem de poder estar amb la família i les hores que podem a vegades fins i tot tenir que, diguéssim, deixar el negoci, en aquest cas que podia afectar-te a tu o a la professió que tenim o a l'àmbit laboral. Són coses que malauradament no es valoren i que hem de ser conscients que hem de saber-ho traslladar. Tu sempre ho has tingut així, segur que ens ajudaràs ara en aquesta nova etapa que fas a que sigui d'aquesta manera. Perquè al final el servei públic es pot fer de moltes maneres, des de l'àmbit, des d'una entitat, com has fet tu, es pot fer també des del punt de vista de funcionarial, però està clar que una part important
per millorar la nostra societat i una part bàsica perquè Molins de Rei sigui millor és també l'àmbit de la defensa en l'àmbit de la política i especialment en aquesta sala, que és la sala de plens on tu has estat molts mesos i has fet grans aportacions. Com molt bé has explicat tu, ho fas perquè també ara hi ha un moment vital diferent, que segurament et permetrà gaudir més de la família, cosa que diguéssim, et mereixes, només faltaria, i espero que et vagi molt bé, desitjar-te tota la sort del món, tots els èxits, que segueixis, això sí que ho he dit, que segueixis ajudant, des dels temps que tinguis i de la vitalitat que tinguis a partir d'ara, i com sempre diem, tens, això és casa teva, tens totes les portes obertes d'aquesta casa per allò que necessitis i moltes gràcies pel que has fet per la nostra vila. Bé, dit això, moltes gràcies, repeteixo les gràcies a tots, m'heu ajudat a veure'm des de fora, jo no em veig, moltes gràcies, he quedat parat, eh? Doncs, com sempre, us portaré tots al meu cor. Ha sigut per mi un gran honor poder treballar doncs, pel meu poble, pels meus vilatans, i és un record que no, sempre m'enduré, no el trauré mai, perquè ha estat, repeteixo, un gran honor i un gran plaer treballar amb tots vosaltres i prou. Molt bé, gràcies, Pere. I ara, en tot cas, com ja ve sent tradicional últimament, et faré entrega d'un una mola símbol de l'Ajuntament de Molins de Rei que donem als regidors que quan deixen de ser-ho. Val? Per tant... En aquest moment l'alcalde Joan Ramon Casals lliurant aquest petit record a Pere García, que ho mostra al públic. I una vegada més... rep els aplaudiments de la sala de plens, que està ple de companys i companyes d'iniciativa d'en Pere García, que l'han volgut acompanyar. I ara s'acabaria l'ordre del dia estricte del ple, però com és costum a la nostra vila, en tots els plens sempre hi ha l'oportunitat que qualsevol persona que estigui aquí present a la sala de plens doncs pugui dirigir-nos a unes paraules o fer les preguntes que cregui convenient, en aquest cas el Jaume Montmany, ha demanat la paraula i com no la tens. Bueno, hola, bona nit. Dono les gràcies a l'oportunitat de poder estar aquí, poder expressar-me, això és molt important, que tinguem aquest espai. I m'ha agradat molt poder intervenir ara, després no segueixo gaire la política i això, però m'ha agradat aquest moment de distensió, amb el Pere i que tot s'hagi com relaxat i hi hagi hagut una sensació més amorosa aquí dintre que el resto de l'estona i trobo que això està molt bé, no? I també bueno, em va bé a mi personalment per ara poder-me expressar i també crec que dona peu una mica a el que vull expressar, no? M'he posat aquí, no m'he quedat sentat allà per una cosa, perquè jo vinc aquí avui per ser la veu però també la cara d'uns éssers que normalment... Hombre! Tornem a començar, tornem a començar. Per això t'he preguntat si era Telemolins, perquè... Això diu prou o diu prou? No, espero. No pateixis, Jaume, que igualment la veu en directe per Ràdio Molins de Rei se sent, sí. Per tant, la veu sí que... Sí, no, però m'interessa sortir a la tele, vull que ho vegi molta gent, això. Jo demanaria, Jaume, que en tot cas continuessis i ells ja et gravaran en el moment en què puguin tècnicament. Jaume. Que és qüestió d'uns segons, un minut... Ara en aquest moment Xavi Martí de Televisió està canviant la bateria de la televisió. Que continuessis, en tot cas, si Telemolins ha de gravar alguna cosa, si avui no es pot fer, es podrà fer en algun altre moment. Vale? Des d'aquí s'està gravant alguna cosa? Jaume. Li podeu passar després la cinta. Jaume, tu continua. Ah, bueno. Bé, com anava dient, vull ser la veu i la cara, perquè hi ha uns éssers que no tenen veu. Vale? I... en tenen molta menys que molts ciutadans de peu, i són els animals, d'acord?
D'un temps cap aquí, personalment i juntament amb diverses persones, ens hem adonat que hi ha una sèrie de circumstàncies en aquest poble que no acompanyen a que aquests éssers tinguin unes qualitats de vida o no es contempla, no s'acaba de contemplar què és el que senten o les situacions per les que passen. Hi ha, tot i que d'aquí uns dies, el dia 19, tenim una reunió amb el senyor alcalde i el regidor de Seguretat Ciutadana per tractar alguns temes d'aquests, tots aquests temes van començar arreu de que es va saber que hi havia aquest gos que es diu Django, que se li diu el gos policia, però és un gos, no és policia, i arreu de saber que un animal té que començar a prestar un servei, que aquests animals són comprats o llogats, que hi ha algú que està fent un negoci, etc. Llavors s'ha dit que aquest animal estava aquí per un tema de buscar drogues, bueno, tot això ja es discutirà, però bueno, trobo que no hi ha tantes drogues i no crec que en trobi gaires, en Django, no ho crec. De fet, bueno, el tema aquest del Django és molt llarg, però sí que vull dir aquí ara que tot i trobar que realment no hi ha el per què, i fer-lo servir en tot cas com una arma o un escut en cas de que es presentés una ocasió de violència, que és el que se'l faria servir moltes vegades, tampoc té per què fer-ho, però tot i que és molt llarg, el que sí volia dir és que, a veure, ara m'he perdut. M'estàs traient bé? Vale, perfecte. A part del gos del tema del gos, hi ha més temes, no? Hi ha un tema que és el dels ponis a la fira, que també s'ha comentat, i a part dels ponis de la fira, que és una vergonya que hi hagi uns ponis donant voltes amb uns nens a sobre tots els dies de la fira, o sigui, a la major part de la població s'estan traient totes aquestes històries d'atraccions amb animals i tal, i trobo que a Molins de Rei, com una vila que se les dona d'avançada o oberta o amb una ètica o una història, doncs no crec que, tal, que això quadri. També hi ha un altre tema que és el de la càrrega que porten els cavalls, els carros dels Tres Tombs, que creiem que és una exageració. Precisament faré referència a Televisió Molins perquè fa pocs dies vaig veure a Televisió Molins que s'emetia un reportatge sobre els Tres Tombs i a Vilanova, a Vilanova i a la Geltrú, feien els preparatius. Doncs bé, això dels Tres Tombs ja s'ha fet allà i avui acabo de veure a internet, mitjançant el PACMA, que un dels cavalls que va participar allà va quedar estès per terra, esgotat, el volien fer aixecar, li van fotre patades, es veu en un vídeo i tal. Això és el que passa amb els animals, és una explotació, es fa tot aquest espectacle, no se sap ben bé per què, i per què tenen que portar tota aquesta càrrega i per què se'ls té que tractar d'aquesta manera. Llavors no sé si des d'aquí s'ha penjat l'hora, oh, els Tres Tombs que bonics que són, i ho pengem a Televisió Molins, doncs mira, ja ha sortit, ara surt a l'inrevés i està, bueno, es pot buscar això si algú està interessat en trobar-ho i saber-ho. Bueno, hi ha molts interessos, suposo, ja tot això és van de poble en poble, llogant els cavalls, els ponis, tot això, que hi ha algú està fent un negoci, no sé, l'associació dels Tres Tombs, que té a veure amb això, etc. Bueno, tot això ja es parlarà en concretament aquí a la reunió, i això, a veure si es pot solucionar aquests temes. A veure si l'any que ve, pues, que tal com s'ha comentat, que l'any que ve es miraria a veure si es continuarien aquestes pràctiques. Esperem que l'any que ve això s'hagi revisat i no tornem a fer aquestes demostracions de tenir ponis donant voltes, etc. Bueno, bàsicament això és el que em sembla que volia dir i ja està, si m'he deixat alguna cosa... Bueno, volia dir també que hi ha moltes signatures, més de 1.000 signatures pel tema dels ponis amb change.org, vale? Més de 800 per als Tres Tombs, més de 500 per al gos policia, i en quant al gos policia, que això m'ho havia deixat, que és quan l'havia perdut, el gos policia, hem arribat a la conclusió, moltes persones que ens estimen els animals, que aquest gos finalment potser estarà millor aquí,
perquè aquí, per lo vist, de moment, això es té que parlar encara amb calma, aquest gos té una qualitat de vida més o menys acceptable, diguéssim que viu a casa de la guàrdia, i en teoria, però això s'ha de matisar, podríem arribar a un acord amb l'Ajuntament per saber què passarà amb aquest gos en el cas quan es jubili, etc, etc, que no, o sigui, no és només ara estar aquí i després ja veurem. O sigui, si l'Ajuntament té un compromís d'agafar un animal, té que tenir un compromís també de saber què es farà amb aquest animal i que aquest animal tingui una vida digna ara i després. I la conclusió que arribàvem era aquesta, que potser de moment estarà millor aquí, perquè si torna al camp d'entrenament o d'ensinistrament, que se li diu, pues allà de moment estarà altra vegada en aquelles circumstàncies, i aquelles circumstàncies l'envien a fer un servei a sota el metro, en un morrió, o bé sàpiga on l'envien. Vull dir, com que està a mercè de les nostres decisions, pues, el que vull fer constar és això, que tinguem en compte quines decisions prenem i què estem fent amb els animals, d'acord, amb aquesta vila. I llavors tot el cor que s'ha vist ara fa un moment aquí i tota la emotivitat, l'emoció que m'ha encantat i que m'ha relaxat molt per poder sortir, m'agradaria que la demostréssim també en altres aspectes, i això és tot el que tenia que dir. Gràcies. Molt bé, gràcies, Jaume. Normalment donem respostes molt, molt ràpides aquí. A més, com tu molt bé has explicat, ja hi ha una reunió prevista, que era, és a dir, inicialment era per al tema del gos que tenim, diguéssim, amb el cos de la Guàrdia Urbana. En tot cas, acabarem de parlar. A més, comparteixo perfectament, o compartim segur tots els que estem aquí, el que has comentat de si fem aquest tipus de, diguéssim, de servei o de tenir el gos en la Guàrdia Urbana, hem de saber què passarà amb ell durant tot això i que sigui sempre digne, això ho compartim. Respecte als altres punts, també sabem que també ens has demanat que es parli d'aquestes qüestions. Jo ara, només per avançar-te, i en parlem en profunditat i podem parlar més vegades si cal aquí, les vegades que ho creguis convenient, sí que nosaltres el que entenem és que el que hem de fer és que aquestes activitats que tenen a veure en l'àmbit de la tradició i la cultura del nostre país, que porten entitats de la vila, i que per tant no tot això sempre la respectem, el que hem de mirar és sempre que es feien les millors condicions possibles perquè no generi cap maltractament segur, que això nosaltres, diguéssim, no ho contemplem bueno, diguéssim, no deixem que això pugui passar, i si passés hi actuaríem en contra, i l'altre és que a més es pugui produir amb les millors condicions possibles respecte a aquests animals, que això no vol dir que això poden ser opinions, perquè aquí abans has dit, ara fer una mica d'al·lusions i agafant les tres paraules, que aquí hi ha moments que ens podem portar tots molt bé però tenim discrepàncies, no? Per tant, tot sempre és correcte i tot és legítim, i per tant podem tenir moltes coses en comú, que és que hi ha d'haver un tracte excel·lent amb els animals, l'únic que potser discrepem amb si, per exemple, jo considero que per mi personalment els tres toms no és un maltracte, l'altre és que hem de veure que seguin les condicions correctes, si hi hagués algun punt que s'hagués de millorar, només faltaria el parlaríem. És això, és aquesta primera resposta ràpida. Si ningú més vol afegir res més, doncs sí que s'hauria acabat aquest ple del mes de... perdona. Una altra paraula del públic, que entenc que ho fas en nom de la plataforma del transport... A veure... ara tenim una oportunitat, ja no hi ha excuses més, teníem una ponència unitària respecte a la zona 1, el transport públic, etc. No s'ha tornat a reunir en aquest mandat, jo fa temps que ho hem demanat, ho he tornat a insistir per diferents vies i veig que no se'ns fa massa cas. Avui havíem de tenir una reunió amb l'ATM i s'ha suspès a última hora, era a les 10 del matí, i no tenim data. Jo el que volia proposar és que, com que a la ponència unitària estem tots els grups i la plataforma, doncs que ara tenim l'oportunitat, abans d'anar a la reunió amb les autoritats competents, que ja tenen govern format, que també amb les eleccions això s'havia ajornat, diferents eleccions, doncs ara tenim l'oportunitat d'anar des de Molins de Rei, des de l'Ajuntament de Molins de Rei, amb una opció que sigui consensuada per tots, a defensar-ho davant de les autoritats competents, i jo el que demano és que ens reunim quan més aviat millor abans de la reunió,
Val? Només és això. Responent molt ràpid, compartim que a més ens ho vas fer arribar, ara si no m'equivoco, fa 10 dies, que estaria bé que ens veiéssim abans de la reunió, però com que teníem la reunió posada no teníem marge. Sí que és veritat que s'ha produït una anul·lació de la reunió que estava prevista per 8, ho sabeu tots, perquè tots estàvem, com a mínim, un representant de cada partit polític, no sabem la raó exacta, eren temes d'agenda o justament no sé si hi ha algun canvi que afecti en això. Sí que, per tant, aprofitant el fet de que ara, en tot cas, no tenim la data que ens urgeix, estem pendents de que ens doni la nova data i jo crec que hauríem de posar una data, com tu dius, abans de que ens la donin per anar preparant correctament aquesta reunió d'altres que haurem de seguir fent. Per tant, totalment d'acord amb el que acabeu de dir. Alguna altra qüestió o alguna altra intervenció? No? Doncs aixec cares així com de que poder sí, però al final crec que no. Per tant, moltes gràcies i molt bona nit i que tinguem molt bona Fira de Candelera i pregó que comença demà mateix.